27 dies. Això és el que falta, perquè ja sigui plenament exigible això que explicava la directora. 27 dies hàbils, això sí, una mica més de marge. Però no hi ha moratòria. Ho dic perquè hi ha gent que va preguntant, però no hi ha allò que passa en moltes lleis, que ens deixen... I sí, ja ho sé, no som els únics que venim amb una nova llei sota el braç. Estem en una onada de canvis, llei de contractes, administració electrònica, transparència i protecció de dades també. Ens ha tocat patir-ho. Tots ho patim, a l'APDCAT també ho estem patint d'alguna manera. I què més fem a part de patir a l'APDCAT? Doncs protegim les vostres dades i les de tota la ciutadania de Catalunya. En realitat, a qui protegim són les persones, és a dir, a vosaltres. En tot allò referent a les dades, la informació vinculada a vosaltres. Ho dic perquè hi ha gent que es pensa que només tenim dades i protegim dades i en realitat estem protegint a les persones i els seus drets. I per què això del dret a la protecció de dades? Per què sorgeixen els drets? Doncs els drets sorgeixen quan hi ha amenaces. Quan tenim una amenaça per un bé jurídic, és quan sorgeix la necessitat de protegir un dret. I això és el que passa amb el dret a la protecció de dades, que ja la Constitució, l'any 78, parlava de que la llei regularà o protegirà els drets que veu amenaçats pels riscos derivats de l'ús de la informàtica. Ja l'any 78 s'endevinava aquests riscos que podien venir del progrés tecnològic. Avui en dia, quan pensem en aquests riscos, tots ens ve al cap Facebook, Google, Amazon, etcètera, etcètera. Per cert, aquest incident de Facebook que tots sabeu que comentava la directora, amb el nou reglament ja en vigor, li hauria suposat aproximadament una multa de 100 milions d'euros. Res a veure amb el que passa ara, que el màxim que teníem a l'EUPD, per exemple, eren 600.000 euros, que no és poca cosa, però aquestes companyies no els fan ni pessigolles. Llavors, sapigueu que una de les novetats del reglament és les multes que hi ha. De fet, és el risc principal avui en dia, que tots visualitzem. Fa un temps, un assessor d'una d'aquestes grans companyies d'internet, segurament en un atac de sinceritat, adreçava unes paraules a molta gent i els va dir una cosa així. Els va dir, sabem on ets, sabem on has estat i podem saber més o menys el que estàs pensant. Aquest és el nivell d'intromissió que tenim en la nostra vida privada. Però tot i que avui relacionem el que és la privacitat o la protecció de dades o aquestes amenaces amb el sector privat, amb aquestes companyies, tots heu de saber que l'origen del dret i els riscos s'associaven no al sector privat sinó al sector públic. És a dir, la primera llei ja fa uns 50 anys, com a llei com a tal que protegia a Europa un land alemany, es plantejava els perills que hi havia de l'acumulació ja important de dades per part dels governants, dels poders públics, que implicava una sèrie de riscos pel que fa a la capacitat de vigilar, controlar a la ciutadania. I seguint estic fent una petita introducció, que sempre m'agrada començar amb una cita de la Lortat, els que som grans ja ens sona això de la Lortat, va ser la primera llei que regulava això dels tractaments automatitzats de l'any 1992. I sempre m'agrada citar una frase que deia així, situeu-vos, any 1992. Deia, fins ara, 1992, les fronteres de la privacitat estaven defensades pel temps i l'espai. El primer, el temps, procurava que amb el seu transcurs s'esvaïssin els records de les activitats alienes de manera que s'impedia configurar una història lineal de les persones. El segon, l'espai, amb la distància fins fa poc insuperable, impedia que coneguéssim fets protagonitzats per altres persones lluny de nosaltres. En definitiva, que el temps i l'espai
operaven com a salvaguarda de la privacitat de la persona. Un i altre límits han desaparegut avui amb la informàtica, que permet accedir a dades distants en l'espai i remotes en el temps. 1992, hem passat ja un bon grapat d'anys i evidentment la cosa s'ha multiplicat. De fet, aquestes amenaces ens podríem remuntar encara abans. Es diu que el primer assaig fundacional de la privacitat es remunta a finals del segle XIX, dos juristes americans, els senyors Warren i Brandeis, i parlaven d'això de, això de les fotografies, la premsa, tot això poden ser amenaces, i parlaven del dret a no ser molestat. Començaven a parlar d'aquest dret i també deien que cada persona havia de decidir sobre el grau d'exposició que volia suportar, exposició pública, aquesta capacitat de controlar cadascú, poder ser molestat més o menys. Quan parlem de grau d'exposició sabem que avui en dia es parla sovint ja no de la intimitat sinó de l'extimitat. Molta gent li agrada explicar tot el que fa i publicar-ho perquè tothom ho sàpiga, però hi ha molta gent que segueix volent aquesta intimitat. De fet, aquest jutge que deia, el segon, el Brandeis, és un jutge que també va fer fortuna en una frase en matèria de transparència. Segurament tots haureu escoltat aquella frase de la llum del sol és el millor desinfectant. Aquesta frase la va dir aquest mateix jutge, que als finals del segle XIX venia a ser com un precursor de la protecció de dades. Protecció de dades i transparència. No estaven renyits? Doncs no. No estan renyits. La mateixa persona, fixeu-vos, es preocupava per les dues coses, perquè quan deia això Brandeis de la llum del sol com el millor dels desinfectants, estava pensant en l'efecte positiu de publicar les dades, de permetre que la ciutadania accedeixi a tota la informació que genera i gestiona els poders públics per evitar la corrupció, això que avui ens sona tant. No estan renyits, el que hem de fer és mantenir un equilibri i això l'escola, ja que estic aquí ho comento, ha fet un primer MOOC, un curs d'aquests massius oberts en internet, en què es parla sobre això, sobre l'equilibri entre la transparència i la protecció de dades. Tornem a la protecció de dades molt ràpidament. La intimitat és un dret que sempre s'ha reconegut com el dret a no ser envaït o que no hi hagi intromissions en l'esfera més privada de la persona. En canvi, el dret a la protecció de dades és un dret autònom, diferent, té uns vincles, una connexió, però és diferent, perquè el que es vol amb aquest dret a la protecció de dades és que tota persona, tots vosaltres, cada ciutadà sigui l'amo de les seves dades, que tingui el control, un control permanent de la seva informació. Sempre qualsevol persona ens pot venir i ens diu què saps de mi, dret d'accés, quan ens dona les seves dades té dret a ser informat de què farem amb les seves dades. En definitiva, que siguin i que siguem els amos. Això és el que vol aquest dret. I clar, si som els amos de les dades i diuen que les dades són el petroli del segle XXI, segurament ho heu sentit, podríem dir que som com pous petrolífers amb cames. No? I amb la diferència amb els pous petrolífers és que el nostre petroli no s'acaba. Perquè sempre anem generant dades, sempre anem generant informació contínuament. Hi ha gent que diu que davant d'aquesta situació potser que deixem de fer el passerell i deixem de regalar dades i donar dades gratis. Hi ha algú que ja s'ha plantejat d'alguna iniciativa de rebre una contraprestació per aquesta donació que fem contínua de dades personals. Ho denominen plata por data, que és molt... simbolitza molt el que vol dir. Ho diu sempre, diu, amb la idea de fugir de les dictadures que avui tenim en Facebook i companyia, diu, demana control, transparència i plata por data. No vull dir que a partir d'ara, quan us vingui qualsevol ciutadà a donar-vos les seves dades amb els escrits, haguem d'estar allà pagant, només faltaria que ens vingués això. Però bueno, anem al tema, començarem... Jo quan començo a parlar de protecció de dades sempre em ve al cap també una frase que deia un company
que, expert en el tema, que deia, diu, clar, a mi em diuen que parli de protecció de dades. Diu, i jo em sento com els xiprers. I què diuen els xiprers? Doncs diuen allò de dir, home, jo és que no és que sigui ni lleig ni antipàtic, però és que em posen en uns llocs. Doncs el mateix. A mi em toca parlar de protecció de dades, a mi em toca parlar de protecció de dades durant una estona. Per compensar-vos, us diré que al final de la presentació tinc un vídeo en el que hi ha un striptease, ho dic per si algú li serveix de reclam i evita que se'n vagi abans d'hora. Doncs, bueno, a veure si això em funciona i... I puc fer la presentació des de baix, que em sentiré més còmode. Evidentment, al final, suposo que si algú té alguna pregunta o vol fer algun comentari, doncs tindrem temps de fer-ho. Vale? Començaré parlant del nou reglament. La idea, evidentment, en 2 hores i mitja no puc explicar en profunditat el que és el reglament, però sí que intentaré centrar-me en els aspectes clau, allò el més important. L'índex, el que havia pensat parlar és fer una primera aproximació, després sobretot el que ens interessa és parlar dels principis, els deures, les obligacions que se'n genera amb el nou reglament i també molt important saber els drets de les persones i les garanties. Quines garanties preveu el reglament perquè realment es compleixi, perquè ja sabeu que quan hi ha una llei que imposa molts deures però no hi ha garanties, malament. És el que ens passa amb la llei de transparència amb el tema de publicitat activa. No? En el tema del dret d'accés tenim un sistema de garanties molt, que funciona perfectament amb la GAIP, però amb el sistema de publicitat activa la llei no ha pensat en un sistema de garanties adequat o no va voler posar-lo i el cas és que, bueno, tots sabem, ja portem un temps amb la llei de transparència i la publicitat activa, doncs, si la publiques el que has de publicar bé i si no, doncs, malament, però no passa res. Bueno, una primera aproximació. Això del dret a la protecció de dades, què és? És un dret fonamental, això tots ho tenim clar. Encara que el 18.4 de la Constitució el mires i en puritat no parla del dret a la protecció de dades, sinó que parla dels riscos derivats de l'ús de la informàtica, hi ha moltes sentències de constitucional que ja ho consoliden i el consagren i a nivell internacional totalment consolidat. Insisteixo que té una connexió amb el dret a la intimitat, però que quedi clar que hi ha unes diferències. El dret a la protecció de dades és un dret autònom i quedeu-vos amb aquesta idea del que persegueix aquest dret és que cada persona sigui l'amo, el propietari, per poder controlar en tot moment què s'està fent amb les seves dades. Per això es coneix com el dret a l'autodeterminació informativa. Per aquesta és un nom que també es dona al dret a la protecció de dades. El marc normatiu, molt ràpidament, a part de la Constitució, vam tenir la LORTAL, la LOPD, el reglament que desenvolupava. Per cert, què passarà ara amb la LOPD quan tinguem a partir del 25 de maig? L'hem de guardar allò ja i no tocar-la mai més? Doncs no, de moment el que és molt clar és que la primera llei de capçalera en protecció de dades serà el reglament europeu, és d'aplicació directa i és el primer que hem d'aplicar. Però això no vol dir que la LOPD i el reglament quedin derogats, no, queden desplaçats de moment, perquè sabeu que hi ha una nova LOPD que s'està tramitant al Congrés, fins que no tinguem aquesta nova LOPD, doncs ens servirà de referència i de fet el reglament, amb una de les coses que tindrem ara amb el nou reglament és que no hi ha una llista de mesures de seguretat concretes que s'han d'aplicar, el reglament que teníem fins ara sí que tenia una llista de mesures de seguretat, home, evidentment no es pot dir que siguin aquestes les mesures que s'han d'implantar perquè s'han d'implantar les que són apropiades, les apropiades, però serveix de referència. Si jo vaig a fer una inspecció a algú perquè algú m'ha denunciat que no compleix les mesures i em pot acreditar que té implementades les mesures que exigia el reglament fins ara, fins al 25 de maig, bueno, doncs un punt de favor per demostrar que, home, coses té. Bueno, també tenim la llei de l'autoritat, la 32/2010, després hi ha el reglament europeu, la directiva de l'àmbit policial, judicial, etc., que no en parlem avui, i aquest projecte que, com dic, s'està tramitant al Congrés. Com a conceptes,
al reglament hi ha una llista de definicions, això que fan les normes ara de definicions dels conceptes. Només he posat aquí les que entenc que són més rellevants o que hem de tenir més clares. El concepte de personal, aquell l'hem de tenir molt clar. Qualsevol informació vinculada a una persona identificada o identificable. No cal que la persona estigui directament identificada, pot estar-ho indirectament. Em ve al cap un cas d'un ajuntament que va publicar per internet que havia iniciat un disciplinari contra el seu interventor. I deia, no l'he identificat, no he posat el nom i cognoms. Home, era fàcilment identificable com qualsevol altra persona que parles pel seu càrrec o moltes altres dades que et permeten arribar a identificar la persona. Tractament. Quan tractem dades? Doncs quan fem qualsevol operació amb dades personals, quan les consultem, quan les comuniquem a algú altre, quan les suprimim, quan fem això de contractar una empresa perquè vingui i s'emporti la documentació per suprimir-la, dius, bueno, però si total només la suprimeix. Doncs no, és una empresa que és un encarregat de tractament perquè tracta dades per compte nostre i per tant haurem de formalitzar un contracte com després veurem. El tema del destinatari, el reglament el defineix com qualsevol persona a qui es comuniquen dades amb independència si és un tercer o no. Per exemple, quan un departament de la Generalitat li cedeix dades a un altre departament de la Generalitat, en realitat no és un tercer, perquè té la mateixa personalitat jurídica. Però en realitat ho considera com un destinatari i per tant, evidentment, entre els departaments de la Generalitat no es poden passar dades lliurement ni així alegrement. No dic que no es puguin passar. Si hi ha una habilitació legal, si hi ha una base que justifiqui aquest tractament. El concepte de tercer és aquesta persona diferent de l'interessat. L'interessat és el titular, l'amo de les dades. Diferent del responsable, també de l'encarregat o de qualsevol autoritzat. El tema de l'elaboració de perfils, el reglament en parla expressament perquè és conscient d'aquesta realitat en el sector privat, aquestes grans companyies que fan aquesta anàlisi de comportament, del que fem, del que ens agrada, del que comprem, etcètera, etcètera, i són capaços de predir els nostres comportaments, de predir situacions des del punt de vista de morositat, temes inclús de professional, etcètera, etcètera. I un altre concepte nou del reglament és això de la pseudonimització, que és diferent de l'anonimització o dissociació de dades. Quan parlem de dissociació estem parlant de trencar el vincle entre una persona identificada i la informació. Quan dissociem la informació, si es fa bé, allò ja és irrecuperable, és irreversible, ja no es pot tornar a vincular la informació a una persona. Això és dissociar. Però quan parlem, dissociar és el que es fa amb el projecte aquest PADRIS, no? que el tema de les dades de salut, dels que estan a salut, que sabeu que es volia utilitzar primer les històries clíniques per a fins d'investigació, etcètera, etcètera, es va replantejar el projecte, etcètera, etcètera, però la idea era fer-ho de manera amb dades dissociades, sense que es pogués mai arribar a identificar les dades, la informació a una persona concreta. La pseudonimització és com un punt intermig, diríem. Està vinculat al principi de minimització que veurem, que és intentem tractar el mínim de dades possibles o intentem evitar reduir al mínim el nombre de persones usuaris que tracten dades personals a través de, per exemple, pseudonimitzar les dades. Què vol dir? Si tenim molta gent que ha de tractar dades però no necessita saber de qui són aquelles dades, a quina persona estan vinculades, donem un codi a aquelles dades. És el que es fa amb les grans oposicions, no? Qui corregeix els exàmens no sap de qui corregeix, sap que és un número però no saps de qui és. Doncs la idea és aquesta, això de la pseudonimització. Seguim. El tema de la proactivitat és un dels elements que ja ha comentat la directora, és un dels puntals del reglament, aquesta idea de la accountability, que tot responsable del tractament sigui conscient. Per cert, una petita pausa, és que veig escrivint gent, fent fotos, això estarà, ho tindrà a l'escola, vull dir, perdoneu que no us ho he dit abans. O sigui que tot això, si a algú li interessa, doncs ho tindreu. La idea d'aquesta responsabilitat proactiva és que cada responsable sigui conscient i tingui aquesta diligència, aquesta proactivitat de complir, d'adequar els tractaments al reglament de protecció de dades.
fer aquesta anàlisi prèvia de bueno, jo per què tinc aquestes dades o per què vull començar a recollir unes dades, amb quines finalitats, quin tipus d'operacions, quines mesures tècniques he d'aplicar, fixeu-vos, parla de les apropiades. Insisteixo que aquest concepte, abans teníem una llista de mesures de seguretat molt llarga, segons el nivell bàsic, mitjà, alt, ara no, les apropiades. Amb la qual cosa ens situem en una dificultat tant els responsables com també els que hem de verificar algun dia si aquelles mesures són apropiades. Aquí imagineu-vos la dificultat que pot haver-hi per verificar, perquè ara era un sistema de checklist, tens això, no ho tens, això, doncs malament, ho tens, perfecte. I el tema de l'enfocament del risc, que va molt vinculat a aquesta idea de ser conscients, de reflexionar sobre quins són els riscos, tenint en compte la naturalesa de les dades, l'àmbit, el context, quines són les finalitats, si les dades les tractem a través d'internet o només a través de la intranet o a través de sistemes tancats o en paper, és evident que els contextos, la tipologia de les dades, tot això pot generar riscos més elevats o menys. No hi ha el risc zero, sempre hi ha algun nivell de riscos. Llavors, doncs, bueno, en funció del nivell dels riscos, en quina mesura poden impactar en els drets i llibertats de les persones, doncs haurem de modular els tractaments o aplicar més mesures, etc. Ja veurem que el reglament preveu diversos mecanismes vinculats a aquesta idea de l'avaluació del risc i la implantació de mesures, diríem, preventives o abans per evitar que es produeixi la vulneració. Però sempre han de ser adaptades a les característiques de cada organització. Anem a veure els principis del reglament en quant a principis que hem de tenir en compte sempre quan tractem dades i el tema dels deures. Com a principis, ens anem a l'article 5 del reglament, que és un article molt important perquè és com ens fixa el que són les regles d'or a tenir en compte en qualsevol tractament de dades personals. Són aquests, licitud, lleialtat i transparència, el primer. Anem a veure'l. Això de la licitud i la lleialtat. A veure, lleialtat, de fet això no és nou, ja estava a la LOPD i el reglament, ja prohibia això de tractar dades o recollir-les a través de mitjans fraudulents o deslleals. Recordo que vam tenir un cas, segurament que us ha passat a tots, que us envien per correu un correu electrònic, us diuen mira, que a veure si pots fer aquesta enquesta i tal, i és anònima, o sigui, tranquil que és anònima. I llavors tu quan saps que és anònim, no, doncs dius, vale, pues aquí ningú sap el que dic, no? I et sents amb una llibertat total i absoluta. I resulta que després no era anònima. Clar, això és una recollida de dades deslleal. S'ha enganyat. Vam tenir un cas en què això va passar i ja no entro en si era conscientment l'engany o inconscient, però el cas és que des del punt de vista de la persona, de l'amo, de les dades, aquest tractament va ser deslleal. Se li va generar una expectativa que no era. El tema de la licitud, el tractament ha de ser lícit, i això ens porta a l'article 6 del reglament, que és un article també molt important, perquè és el que ens dona la base legal o la base que pot fonamentar, que ens pot habilitar el tractament de les dades. Abans a la LOPD teníem un article que ens legitimava el tractament i un altre que ens legitimava les comunicacions de dades, articles 6 i 11 de la LOPD. Ara no, ara ho tenim tot aquest article. El reglament no separa entre tractament i comunicació de dades. Tot ho passa per tractament, perquè una comunicació també és un tractament. Llavors aquí el que hem de trobar és una habilitació per al tractament. El primer, consentiment de l'interessat. Segurament la majoria de tractaments que fem a les administracions no ens cal el consentiment. Ara veurem quin és el que més utilitzem. Però de vegades sí que ens cal. L'Escola d'Administració Pública és una administració pública i a mi ara fa una estona m'han fet signar el meu consentiment. És un cas en què evidentment no podrien dir no cal el consentiment per gravar-te i fer sortir per tot arreu o això, no.
cal el consentiment, perquè l'emissió d'interès públic o l'exercici de poders públics o potestats públiques no pot substituir aquests casos de tractaments. I en tenim altres que segur que haurem de recollir el consentiment. Les escoles, per exemple, també en el tema de la imatge, l'ús de la imatge dels nens, que és un cas que tenim molts problemes moltes vegades perquè aquests consentiments diríem que no són el que toca, a part que hem de tenir molt clar qui és el titular, qui és l'amo de les dades. Després veurem el tema de les edats. En protecció de dades la majoria no arriba als 18 anys, arriba abans. Bueno, un altre cas, execució d'un contracte o l'aplicació de mesures precontractuals. És evident que quan tu formalitzes un contracte amb algú, l'execució del contracte implica tractar dades. En aquest cas no cal el consentiment, ja és l'execució del contracte. Compliment d'una obligació legal, hi ha casos en què la norma, la llei, obliga a fer determinades comunicacions de dades perquè venen imposades per lleis concretes, per protegir interessos vitals, i la lletra E és la que més utilitzarem a les administracions públiques. Quan el tractament és necessari per al compliment d'una missió d'interès públic o en exercici de poders públics. Aquesta és la que segurament més utilitzarem a les administracions. Recordeu que el reglament és un reglament, una norma que és per sector públic i sector privat. És per a tots els àmbits. Per tant, ha de tenir regles per a tot tipus de tractament. I la lletra F, el famós de l'interès legítim, que en el seu moment va donar molta controvèrsia, ens diu que també es pot tractar les dades quan són necessàries per satisfer aquest interès legítim. Sempre que no prevalguin drets d'interessat. Però aquí ens alerta, el mateix article ja ens diu que no és aplicable per a les administracions. D'entrada, les administracions no podem invocar com a base que fonamenti un tractament l'interès legítim. Haurem de buscar altres habilitacions o altres bases per permetre el tractament. Això sens perjudici d'una opció que hi ha al... Veureu que en moltes pantalles parlo del projecte LOPD, està aquí al final, aquesta disposició addicional preveu un supòsit en què les administracions sí que podrien cedir dades sense consentiment, sense habilitació i en base a un interès legítim si es dona en aquell tercer a qui se li comuniquen les dades. És un supòsit que no descarto que es pugui donar, sembla bastant excepcional, però no ens legitima a tractar dades en base a l'interès legítim de l'administració, sinó en base a l'interès legítim del tercer, que pot ser un privat, un concessionari o algú que per fer una funció doncs necessita aquelles dades personals. I us llenço dues preguntes. La base jurídica de missió d'interès públic o poders públics habilitaria que una administració, per exemple, creés un grup de WhatsApp, una direcció general, posem per cas, o un ajuntament amb els telèfons de tot el personal? Us sembla? O una escola podria dir, bueno, ja que tinc els telèfons de tots els pares i mares, no, vaig a crear grups de WhatsApps a cada classe. Això ha passat? No. És un cas en què cal consentiment. De fet, ahir vaig haver d'una resolució de l'Agència Espanyola amb un cas així, que una entitat va tenir aquesta idea ocorrent de crear un grup de WhatsApp de més moltíssima gent perquè tothom sapigués una cosa, van fer un grup de WhatsApp on tothom veu el telèfon dels altres, etcètera, etcètera. I això és el que ens va passar en un cas que ens va arribar d'una escola, que amb la millor de les intencions doncs fa això de anem a fer un grup dels pares i mares de l'aula, i sempre hi ha algú doncs, que li molesta o no vol. I si no dones el consentiment no tens per què fer-ho això. Transparència, que no estic parlant de la llei de transparència aquí. És un principi que preveu el reglament, article 12, i es refereix a aquesta idea de que quan tractem dades hem de ser transparents respecte a l'amo de les dades, l'interessat, que ha de saber en tot moment quan recollim les seves dades, doncs per a què les farem servir, si hi haurà comunicacions, durant quant termini les conservarem, etc, etc. I també quan exerceix l'accés, el dret d'accés a les meves dades, doncs hem de ser transparent. Diu, la informació s'ha de donar de manera concisa, transparent, intel·ligible, és a dir, comprensible, d'accés fàcil, amb llenguatge clar, senzill, vale? Per escrit, mitjans electrònics, verbalment només donarem la informació un cop acreditada la identitat, ja sabeu dels problemes de donar informació per telèfon en què
normalment no som capaços d'identificar la persona a través de sistemes de reconeixement de veu, etc. Un altre principi molt important, el de finalitat. Diu el reglament que les dades s'han de recollir només amb unes finalitats concretes, explícites, determinades, legítimes, i que no podem fer tractaments incompatibles amb el tractament inicial. No podem dir allò de ja que tenim les dades, anem a fer-les servir per una altra cosa. En tenim moltes, doncs no. Però el reglament diu no es consideren incompatibles els fins ulteriors o segones finalitats, per exemple, arxiu d'interès públic, quan ja tenim els expedients, ja hem fet la finalitat que havíem de fer servir inicialment, doncs ara anem a fer-ho per a una finalitat d'arxiu d'interès públic o una investigació o estadística. Doncs és compatible. Quan volem canviar, si volem donar un ús diferent a les dades personals, una finalitat diferent, o bé cal el consentiment específic de l'interessat, o bé una habilitació d'una norma legal, sigui de la Unió Europea o interna, sempre que hi hagi un interès públic general. Si no hi ha consentiment ni habilitació, aquí el que tenim és que el reglament, a l'article 6.4, ens dona uns criteris, fer com un test, a veure si som capaços de valorar si aquell segon tractament o aquella segona finalitat a la qual volem destinar podria passar aquest filtre de dir és compatible o no és compatible. I ens diu que tinguem en compte doncs, quina relació hi ha entre la primera finalitat i aquesta eventual segona finalitat, el context, la naturalesa de les dades, etc. etc. És un tema complicat, però que el reglament obre la porta, és a dir, no descarta, amb això diríem que s'ha relaxat una mica el principi de finalitat, perquè fins ara, tot i que la norma deia que no es podien tractar les dades per a fins incompatibles, hi havia moltes sentències que deien que incompatibles eren diferents. És a dir, no podies tractar les dades per a fins diferents a aquells per als quals estrictament s'havien recollit les dades inicialment. Ara, en canvi, et permet, com a mínim, valorar, fer aquest test de veure si hi ha una certa relació, etc etc. Doncs a veure si pots fer-ho. Anem al tema de la minimització de les dades. Un altre principi, aquest fins ara li dèiem principi de proporcionalitat, era el principi de qualitat en la seva vessant de proporcionalitat. Hem de tractar les dades que siguin adequades, pertinents i les limitades al necessari respecte als fins per als quals es tracten. Com deia, principi de proporcionalitat. Proporcionalitat tant, ens trobem moltes vegades que ens hem vist a internet llistes no sé, d'opositors, d'una oposició de fa 4 anys, més que tancada ja la gent nomenada o la gent suspesa a casa seva allà, tristos, i que segueixen sortint com persones doncs, que van participar en una oposició. Això no té cap sentit. Jo no dic que s'hagi de destruir aquesta informació, però no ha d'estar exposada a internet més temps de l'estrictament necessari. I també proporcionalitat en el sentit de no tractar més dades de les necessàries. I en aquesta línia, en aquesta idea, és on entra en joc el tema de la pseudonimització, per evitar, si podem evitar tractar dades perquè no és necessari estrictament i ho podem fer d'una altra manera, a través de codis, de manera que els usuaris que tracten les dades no saben de qui estem parlant, doncs és una eina. Un altre cas que hem tingut, que ens ha passat molt, la nova LOPD vol solucionar el famós tema també de publicar els DNIs, les llistes que es publiquen a internet, els edictes, tots segurament heu vist, bueno, i nosaltres ja fa temps que ens trobem en casos i sempre anàvem dient que això era una vulneració del principi de proporcionalitat, perquè tu quan publiques les dades de persones el que vols és que la gent sàpiga no? que si està una llista o una altra, o si ha rebut una cosa o no, i normalment la gent pel seu nom i cognom ja es coneix, no? Normalment. No cal afegir el DNI. Oh, és que tenim dos José García García. Vale, doncs en aquest cas hi poses les quatre últimes xifres del DNI. Només en aquest cas. M'ho han dit moltes vegades i fins ara mai m'he trobat que hi hagi dues persones que es diuen igual. Doncs al final des de Madrid també amb això s'han avingut aquest criteri que ja manteníem nosaltres fa temps i han
s'ha introduït en aquest... De moment està així, a la disposició addicional novena del projecte que està al Congrés, i diu que si es publiquen actes de tipus, jo què sé, doncs quan publiquem la llista d'ajuts donats al portal de transparència o d'adjudicataris de contractes públics, persones físiques, hem d'identificar-los pel seu nom i cognoms, però no cal posar-hi el DNI. Aquí diu nom i cognoms i quatre darreres xifres. Jo entenc les quatre darreres xifres, bueno, si les vols posar, però en principi seria només per al cas de descartar aquesta duplicitat de persones que es diuen igual. I el cas dels anuncis, dels edictes, notificacions que fem per edictes perquè no hem pogut fer-les personalment, la gent que porta trànsit, per exemple, sabeu que hi ha llistes llarguíssimes de gent que no es poden notificar, doncs també, en aquest cas, fixeu-vos, aquí ja no diu nom i cognoms, només el NIF. Perquè aquí també aquí hi ha una exposició molt més gran, encara, i per tant, escolta'm, la idea és aquesta, la idea és que cadascú sàpiga, perquè en el tema de les oposicions o el tema del portal de transparència, publicar a qui adjudiques un contracte o a qui dones una subvenció, home, posa el nom i cognoms. La gent ha de saber si es dona una ajuda al fill de l'alcalde o coses d'aquest estil, o amb qui et jugues les castanyes quan parlem d'una oposició. No, amb qui te les estàs jugant. Jo si em posen una llista de, mira, s'han presentat a aquesta plaça aquests NIFs, dic, hòstia, no tinc ni idea qui són aquests. En canvi, si em posen el nom i cognoms, doncs, bueno, sí que, igual dic, hòstia, amb aquest ja no me'n vaig, ja no tinc res a pelar. Per tant, perquè això hi ha aquesta diferència en un cas nom i cognoms i en un altre només el NIF. Limitació de termini de concertació. Aquí també és un tema que afegeix al reglament, exactitud, me l'he saltat. Exactitud, després anem a la limitació del temps de conservació. Aquest principi també existia allà, les dades, un tema de qualitat, es deia principi de qualitat en la seva vessant d'exactitud. Quan tractem les dades personals, les dades han de ser exactes, han d'estar actualitzades, no hem de tenir dades obsoletes, antiquades. Hem de vetllar per la qualitat de les dades. Si tenim les dades que no estan actualitzades, aquelles dades perquè les volem. No ens representen la realitat. Si no estan actualitzades, si no són exactes, s'han de suprimir o rectificar sense dilació, s'han d'adoptar mesures, pot haver cas que hagis de suprimir una dada que ja és absolutament obsoleta, i això està vinculat al dret de rectificació. Quan una persona, quan tenim unes dades que no estan exactes, doncs evidentment la persona pot exercir el seu dret de rectificació, com veurem. Una de les coses que introdueix aquest projecte de l'OPD és que si tenim dades inexactes, no se'ns podrà imputar aquesta inexactitud si les hem obtingut directament de la persona afectada o si ens han vingut a través d'un mediador que té aquesta funció de recollir o si han vingut el responsable a través de la portabilitat, que és un dels drets nous també que afegeix al reglament. En tot cas, diu aquest projecte de llei que les administracions sempre tindrem la potestat de verificar l'exactitud de les dades que se'ns facilita. És una bona habilitació aquesta, no? Que sempre puguem fer aquesta comprovació. Ara sí, el tema de la limitació del termini de conservació. La idea és això de no conservis la informació amb les dades que et permeten identificar les persones més enllà del temps necessari. Diu, no obstant, es poden conservar quan hi ha fins d'arxiu d'interès públic, investigació, estadístiques, però obliga a adoptar unes garanties adequades. L'article 89 del reglament parla de la necessitat d'aplicar, en el cas de que es mantinguin les dades més enllà del termini que era necessari per complir amb la finalitat inicial, quan jo recullo les dades d'opositors per una oposició, un cop aquella oposició ha acabat i ja s'ha nomenat a la gent i ja no hi ha contenciosos, ja han passat tots els terminis, aquelles dades, en principi, jo ja no les necessito. Per què? Perquè ja he fet el tractament, ja he complert, he assolit la finalitat per a la qual vaig recollir aquelles dades. Això vol dir que s'hagi de suprimir aquesta documentació? Des de la GAIP em diuen no. Evidentment, i aquí hi ha molts interessos sempre en conflicte que hem de tenir en compte, i drets. Si suprimim les coses el dia següent de que ja has assolit la finalitat,
La transparència, entesa com el dret de la ciutadania a poder controlar, verificar si les coses s'han fet bé, quedaria perjudicat, és cert. Aquí hem d'arribar a un equilibri, que no sempre és fàcil. El que diu el reglament és que si conserves la informació, conserves les dades més enllà, un cop ja satisfetes les finalitats, hauries d'aplicar aquestes mesures tècniques i organitzatives adequades per protegir, i parla expressament, diu, si pots tractar les dades sense que es puguin identificar les persones, és a dir, dissociació, ho fas així, dissociat. Si no pots fer-ho dissociat, perquè això impediria per la finalitat que persegueixes amb la conservació, doncs fer-ho pseudo, amb la pseudonimització. O sigui que ens obliga a adoptar aquestes garanties per evitar que pugui haver-hi tractaments de dades quan ja no hi havia una necessitat de tenir aquelles dades personals. Un altre principi, el d'integritat i confidencialitat, vinculat al que és la seguretat de les dades, seguretat de la informació. Ja us he dit que aquí el que diu el reglament és que les mesures han de ser les apropiades. Ens ho diu així. Per tant, això és complicat, però ens diu han de ser les apropiades per evitar tractaments no autoritzats, tractaments il·lícits, és a dir, per evitar que les dades circulin per internet quan no haurien de circular, per evitar pèrdues. Recordo un cas d'un hospital una vegada que una persona va demanar accés a la seva història clínica i li deien, mira, és que no la localitzem, no hi ha manera, l'hem buscat per tot arreu i no surt. Llavors nosaltres vam imputar-li la pèrdua a la història clínica i ens deien, no l'hem perdut. No hi ha la prova de que l'haguem perdut. Dius, home, no, pues, dona-me-la, no la trobo. És evident que si no la localitzes, l'has perdut, perquè l'has perdut del teu control. No la pots, si no la pots localitzar, també has d'evitar, les mesures han d'evitar destruccions o danys accidentals, sobretot el tema d'evitar accessos il·lícits, evitar accessos de persones no autoritzades, el cas típic de les papereres aquestes que tenim, alguna vegada he vist alguna foto de documentació confidencial amb una caixa de cartró que hi pot accedir tothom, dius, home, no posis això de confidencial, perquè això no és confidencial. Si tens un espai per posar documentació confidencial, que és aquesta que s'emporta a l'empresa per fer la destrucció, aquella caixa ha d'estar tancada. No pot ser que qualsevol posi la mà allà i tregui els papers. Un altre article del reglament ens parla d'aquesta garantia, el 32, de la confidencialitat amb altres mesures, torna a dir el tema de la pseudonimització, el xifrat, etc. Aquí porto la llei de procediment, la llei 39/2015, entre la llista de drets de les persones davant de les administracions, ha recollit expressament el dret a la protecció de dades i posa èmfasi en el tema, diu, sobretot el tema de la confidencialitat, la seguretat de les dades. És a dir, els ciutadans tenen el dret a que quan tractem les seves dades ho fem amb tota garantia de confidencialitat, de seguretat. I per tant això es transforma en un deure de les administracions. I el deure també ens ve imposat a l'EBEP i aquest projecte de l'EUPD tramitant-se també està imposat. I ja no cal que us recordi que està previst com a delicte al Codi Penal la revelació de secrets. No és que hi hagi molta gent a la presó per fer aquestes coses, revelar secrets, però que sapigueu que alguna persona sí que hi ha anat per revelar secret en algun cas. Responsabilitat proactiva, una llista d'allò que us deia que és una idea molt present en tot el reglament i fixeu-vos, hi ha una sèrie de manifestacions o evidències d'aquesta responsabilitat proactiva, aquesta idea de que és el responsable el que ha de garantir i com deia la directora, a més el responsable ha de ser capaç en tot moment d'acreditar que compleix amb el reglament. No només allò has de ser-ho, sinó que has de provar-ho, estar en condicions de demostrar que compleixes amb el reglament. I ho has de revisar periòdicament, etc. Eines d'aquest estil, per exemple, tenir una política de protecció de dades, una política de privacitat.
Està en aquest article 24.2. El registre de les activitats de tractament, ja ho ha comentat la directora, que hem posat eines per facilitar aquest registre, que totes les administracions... El reglament no imposa a totes les administracions, a diferència del DPO, que en parlem, que sí que l'imposa, però el nou projecte de l'LOPD sembla que sí que obligarà a que totes les administracions, per petites que siguin, perquè el reglament parla d'entitats de més de 250 treballadors o amb unes determinades condicions, però insisteixo que el projecte de l'LOPD preveu que tota administració hagi de tenir un inventari, un registre de les activitats de tractament que fa i l'ha de publicar per mitjans electrònics, és a dir, entenc el portal de transparència o seu electrònica, per tal que tothom, qualsevol persona, pugui saber quins tractaments es fan de dades personals per part d'aquella entitat. Protecció de dades en el disseny i per defecte. Des de l'autoritat ja fa anys que tenim un premi a la protecció de dades en el disseny, que es premien doncs, iniciatives, idees, aplicacions que tenen en compte des del principi, des del seu inici, el tema de la protecció de dades, per evitar que després et trobis a dir, ostres, això no ho havíem tingut en compte i ara com ho arreglem això? Doncs tenir-ho en compte des del principi. Tema de codis de conducta, certificacions i segells que permeten acreditar, evidenciar doncs, que tens un nivell de garanties, etc. Les avaluacions d'impacte sobre protecció de dades, tots coneixem les avaluacions d'impacte ambiental, doncs aquí ve a ser, la idea és la mateixa, és a dir, abans de començar una recollida de dades que a vegades pot ser massiva perquè afecta, no sé, a tots els ciutadans del municipi o a moltíssima gent que està en un determinat col·lectiu, ens hem de plantejar, hem d'avaluar quins riscos implica aquell tractament, hem d'avaluar si realment necessitem recollir totes aquelles dades per a aquella finalitat, si està justificat des del punt de vista del principi de minimització, etc. etc. Això és el que hem de fer a l'avaluació d'impacte. I en el cas que, o sigui, el que et diu el reglament és, quan tu fas l'avaluació d'impacte i fas aquesta reflexió, aquesta anàlisi, de tot el que et ve i què és el que, quines mesures, perquè tu normal és que diguis vale, aquí jo tinc uns riscos, un nivell de risc, doncs hem d'implementar unes mesures per evitar o minimitzar aquests riscos. Però de vegades pot passar que el mateix responsable digui no me'n surto, jo he de fer o crec que he d'implementar aquest servei que implica una recollida de dades massives i he pensat en fer unes mesures però crec que no són suficients com per garantir que farem un tractament adequat. No tinc la certesa o no tinc prou evidències de que allò tindrà la seguretat, un grau de seguretat, de que anirà bé. Què es pot fer aquí? La consulta prèvia, que és el següent instrument. Vaig a picar la porta de cada autoritat i els dic, mira, tinc això. Jo tinc aquesta idea, o he de fer això perquè la llei m'imposa, però no tinc clar quines mesures he d'implementar per tenir la seguretat o el risc més baix. I en aquest tràmit de consulta prèvia, l'autoritat doncs, pot dictaminar, doncs, mira, hauries d'afegir el que tu ja has previst, això, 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 o es pot arribar a dir, ni se t'acudeixi. Perquè la idea és genial, però des del punt de vista de protecció de dades, aquella fama que tenim els de protecció de dades, que som l'obstacle. Dimarts que ve, potser algú dels que esteu aquí estareu... Em toca parlar aquí de si la protecció de dades és un obstacle per a la bona administració. Una idea que està bastant estesa. Doncs, bueno, no faig spoiler del que diré aquell dia, però en tot cas, el que s'ha d'intentar sempre és que realment es faci el que es considera que s'ha de fer, però complint amb el reglament. I amb això la consulta prèvia pot ajudar. Adopció de mesures de seguretat, notificació de violacions de seguretat, també ho ha comentat la directora, és una altra novetat important. Això que a vegades agafes la premsa, ja no dic el cas de Facebook, altres, s'han robat no sé quants milers de contrasenyes de persones, doncs hi ha d'haver una notificació en un període molt breu a l'autoritat perquè se sàpiga que hi ha hagut aquell incident, aquella bretxa de seguretat, i des de l'autoritat el que es pot fer és obligar el responsable
a que ho comuniqui a totes les persones interessades, afectades, sigui individualment o sigui a través de sistemes massius, diríem. I el tema del delegat de protecció de dades, una altra novetat, tots sabeu segurament que hi ha una sèrie de requisits que preveu el reglament. Estem a les administracions, tenim l'obligació abans del 25 de maig, falten 27 dies, perquè s'hagi comunicat a l'autoritat la persona designada com a responsable, com a delegat de protecció de dades. Insisteixo, a totes les administracions, per petites que siguin, tenen aquesta obligació. Això no vol dir que no pugui un ajuntament petit doncs, agafar el mateix delegat que el Consell Comarcal o la Diputació o agrupar-se en diferents municipis. És evident que això és possible. Vale? Fora d'aquests casos en què ens obliga totes les administracions, el reglament parla de casos de tractaments a gran escala. I quan és a gran escala, hi ha un document del grup de treball de l'article 29 de la directiva que diu, per exemple, quan el nombre d'interessats afectats sigui pel nombre, ja sigui en termes absoluts o en proporció, pel tipus de dades, etc etc. Bueno, nosaltres la veritat és que això ens afecta poc perquè com que les administracions tots hem de tenir. I quin perfil ha de tenir el delegat de protecció de dades? Doncs diu el reglament que ha de tenir coneixements especialitzats del dret o en dret. També ha de tenir una pràctica en protecció de dades i una capacitat per exercir les funcions que li corresponen. Que tingui coneixement en dret no vol dir obligatòriament que hagi de ser advocat, que hagi de ser jurista. No vol dir-ho. Hi ha persones que tenen molts coneixements en dret i que no són necessàriament juristes. Però cal tenir aquests coneixements, com també has de tenir uns certs coneixements o una certa experiència en tema de protecció de dades, temes tecnològics, etc etc. Vale? Pot formar part de la plantilla o no, o ser un contracte extern, com he dit. S'han de publicar les dades de contacte, s'han de comunicar a l'autoritat, ha de tenir la garantia al delegat de que serà recolzat, que tindrà el suport del responsable o encarregat. El delegat de protecció de dades vindrà a ser com un controlador intern, ve a ser com una autoritat de control, però a casa del responsable de tractament. Clar, això pot generar doncs, també és un paper una mica complicat i el reglament vol reforçar la seva posició, la seva autonomia o independència en el sentit de que se li ha de donar els mitjans necessaris, garantir que no rebrà instruccions de dalt de tot dient-li això has de dir que sí que es pot fer o ni se t'acudeixi dir que això no es pot fer, vale? No se'l pot destituir i ha de retre comptes directament al nivell més alt de jerarquia de l'entitat en qüestió. Vale? Té el deure de secret, confidencialitat, el tema del conflicte d'interessos, aquí s'ha d'evitar, us estic dient, hi ha molta llibertat en dir a qui poses delegat de protecció de dades sempre que compleixi amb aquests requisits de coneixements i tal. Però s'ha d'evitar que hi hagi conflicte d'interessos. Per exemple, no podria, en un ajuntament no podria ser delegat de protecció de dades l'alcalde. Imagina que tenim un alcalde que compleix tots els requisits, hòstia, és que és el perfil. No pot. Per què? Perquè l'alcalde és el que actua com a responsable i decideix sobre la finalitat. És el que decideix un bon dia doncs, recollir les dades per una finalitat, decideix sobre els tractaments i la funció del delegat no és aquesta. El delegat el que ha de fer és supervisar, assessorar, contribuir a la formació del personal, etc etc, però no pot decidir sobre els tractaments. Perquè, clar, si qui decideix sobre els tractaments és qui fa el delegat, hi ha un conflicte evident. Val? La veritat és que les autoritats de control ens anirà molt bé, això del delegat de protecció de dades, perquè quan segurament que alguns de vosaltres a vegades ens hem cartejat, quan hi ha hagut algun problema des de l'àrea d'inspecció, per mi serà molt còmode dir, vale, doncs a qui li envio? Al delegat de protecció de dades, que és la funció. Amb grans organismes sempre teníem el problema de això a qui li envies, perquè clar, jeràrquicament tampoc no va acabar a dalt de tot. Sí, responsable del fitxer, però hi ha vegades que no hi havia fitxer o no tens clar aquell tractament de qui era. Doncs ara amb això ho tindrem molt fàcil perquè serà l'interlocutor amb les autoritats de control. I també, de fet, el DPD ha de fer d'interlocutor amb la ciutadania, amb les persones, amb l'amo, els amos de les dades, qui ha d'atendre peticions, reclamacions,
queixes. Ja veurem que el nou projecte de l'EUPD preveu una mena de primera instància de reclamació. El DPD, veurem com acaba el tema, també, perquè s'està tramitant. I una segona cosa sobre el delegat de protecció de dades, les funcions concretes que us deia, informar, assessorar, supervisar, oferir l'assessorament en el tema de l'avaluació d'impacte, contacte interlocutor. Si detecta incompliments, hauria de comunicar-ho immediatament al responsable o a l'encarregat, si és una empresa externa. I això que us deia d'aquesta funció del delegat, veurem com acaba, perquè està el projecte de l'EUPD, això d'intervenir com a primera instància davant d'eventuals problemes. Això està previst, com us dic, al projecte de l'EUPD, que ve a dir, imagineu-vos, el cas que això, el reglament no diu res, això ha estat una cosa que s'ha tret de la màniga el projecte, anava a dir l'Agència Espanyola, en teoria la nova LOPD no la fa l'Agència Espanyola, però és evident que tenen mà, no?, en el tema. Estem en tràmits d'esmenes i veurem com acaba. Però a mi em sembla molt bé que es deixi, i es preveu d'entrada, es preveu així, que tota persona que considera que s'ha vulnerat el seu dret o que vol que demana accés a les seves dades i no se li dona, o que veu que les seves dades apareixen a internet perquè o està rebent publicitat contínuament correus d'una administració que li ofereix no sé, jornades contínuament. Em sembla molt bé que, si vol, abans d'anar a l'autoritat de control, abans de venir a l'APDCAT, que vagi a la institució que sigui i digui, escolti'm, a veure si ja em dona la baixa, o escolti'm, doni'm les meves dades, que jo sóc l'amo i no me les estan donant, que he anat a una oficina que hi ha al carrer no sé què. Està molt bé que la llei prevegui que la persona, si vol, pugui anar com a primera instància allà, i diu que el delegat ha de resoldre en 2 mesos. En cas que la persona se'n vagi allà a fer la queixa, el delegat hauria de resoldre aquesta queixa, resoldre el problema en 2 mesos. On està el problema, per mi, d'aquesta previsió tal com està ara el projecte? Que diu que la persona que, en lloc d'anar al delegat de protecció de dades, se'n vagi a l'autoritat de control, és una persona, imagineu-vos, un treballador com vosaltres, de qualsevol administració, que ve a l'APDCAT a anunciar que la seva administració les dades del personal les tracten fatal, perquè les publiquen on no s'han de publicar, etc, etc. El que diu el reglament és que, en aquest cas, que em ve a mi una persona a queixar-se d'un responsable, jo, autoritat de control, ho puc enviar a aquell responsable, és a dir, el presumpte infractor, per veure si posa pau al delegat de protecció de dades. Està molt bé creure'ns que el delegat de protecció de dades serà independent i tal i qual, però clar, està pagat pel responsable de tractament. Per tant, hem de ser conscients de que, home, i a més, carai, si aquella persona ve a queixar-se a l'autoritat, enviar-ho, dir, mira, doncs ara ho agafo i ho envio allà a aquell de qui t'has queixat. No dic que no pugui estar bé en determinats casos, per exemple, atenció de drets. El que avui en dia tramitem pels procediments de tutela de drets, que és quan parlem d'algú que demana l'accés, rectificació, cancel·lació, que ara es dirà supressió. Home, perquè en realitat és una cosa que és un dret que li has de fer efectiu i a vegades, bueno, pot costar una mica, no? Hi ha una certa resistència o un cert descontrol, i potser el delegat de protecció de dades aconsegueix de dir, però clar, no només es preveu per aquests casos, es preveu per a casos de vulneracions. Escolti'm, que les meves dades, això, s'estan tractant, s'estan comunicant a altres persones i estan accedint persones no autoritzades, i això ho denuncio. Clar, si l'autoritat ho envia al delegat de protecció de dades, si pensem una mica malament, podria haver-hi inclús destrucció de proves. No? És a dir, no es pot descartar això, per molta garantia d'independència que hi hagi. Llavors, veurem com acaba, perquè és un tema que està en projecte, però és un tema, crec, molt important. En tot cas, com està previst, és que si et ve a l'autoritat de control i ho envies al delegat,
en un mes hauria de resoldre-ho. Si no resol el problema, doncs l'autoritat hauria de seguir tramitant el que sigui. Bueno, i el tema del deure dret d'informació veurem després. No, perdó, ja m'anava a baix jo, encara estem a dalt. No. Hem acabat amb els principis del tractament, eh? Ara l'altre ho farem més ràpid. El tema del consentiment. El tema del consentiment, que avui per cert m'han dit que s'ha publicat un document de treball de l'article 29 justament sobre el tema del consentiment amb el nou reglament. Com ha de ser el consentiment, ens diu el reglament? Doncs ha de ser una manifestació de voluntat lliure, que no es donaria en situacions de desigualtat, no es pot condicionar un contracte que donis el consentiment per a dades que no es necessiten, el consentiment ha de ser informat, a més, hem de saber, per això és molt important que ens donin la informació, perquè realment jo pugui consentir amb tota la informació que necessito. El consentiment ha de ser específic, aquesta manifestació de voluntat ha de ser específica, perquè si dono un consentiment per a diverses finalitats o per a diversos assumptes, han d'estar clarament distingits. Recordo un cas que vam tenir d'una persona que consentia per al consentiment informat de salut, per al consentiment de protecció de dades, per al consentiment per als usos de la seva imatge per a fins publicitaris, una clínica era. I tot amb un paràgraf allà amb lletra petita, que clar, bueno, doncs, hi ha molta gent que segurament que jo no ho llegia amb prou atenció i estava consentint allà que li fessin fotos mentre l'estaven operant o el que sigui i sortís per tot arreu. Això seria il·lícit, evidentment. I ha de ser inequívoc. Aquí és, tenim el fi del consentiment tàcit. La mort del consentiment tàcit. S'ha acabat allò que ens deien companyies que amb la factura ens enviaven un escrit que ens deien mira, si no em dius res en 30 dies, les teves dades les cediré a altres empreses del grup i altres d'allò perquè et facin una vida genial, oferint-te molts productes, etc etc. Això s'ha acabat, perquè la idea que hi havia abans era si no dius res, s'entén que consenteixes. Doncs no. Ara, si no dius res, no dius res. No es pot entendre que per no dir res i no fer res estiguis consentint. Vale? Cal una declaració o una acció positiva, afirmativa, per considerar que es té el tractament. Això quan cal el consentiment. Que aquí diu molt clar les administracions, hi haurà molts casos en què no ens cal el consentiment. Quan el poli de trànsit para un presumpte infractor i li diu que li doni el carnet per recollir les dades per fer la denúncia, evidentment no cal el consentiment. Quan us diuen a vosaltres com a empleats públics que doneu el dit perquè es passa un sistema de fitxatge amb dit, l'empremta, i us diuen que heu de donar el dit, doncs no podeu dir no et dono el meu consentiment. El que t'han de fer és informar de què faran amb aquelles dades. Però és evident que l'empresari té unes facultats que implica poder exercir un control i implantar unes mesures que el treballador doncs, no podem dir que no ho consentim. Val? Bueno, aquest consentiment s'ha de prestar per escrit o verbal, però evidentment haurà de poder la càrrega de la prova de demostrar que hi ha el consentiment la té el responsable. Sempre has de poder retirar el consentiment. Evidentment, quan retires no té efectes retroactius i ho has de poder fer de manera fàcil. Tots sabem quan et dones d'alta determinats serveis és molt fàcil donar-te d'alta i en canvi és molt difícil dir que ja no vols rebre segons què. Doncs hauria de ser igual de fàcil. I el tema de menors, aquí el que diu el reglament és que en casos de menors en l'àmbit de la societat de la informació, xarxes socials, internet, etc., diu el reglament que si és menor de 16 anys, d'entrada el consentiment l'ha de prestar el titular de la patria potestat, el pare o mare o representant legal. Però diu que els estats poden rebaixar aquesta majoria d'edat dels 16 anys, efectes de protecció de dades, la poden rebaixar fins a 13, que és l'edat que de moment avui està prevista el projecte de LOPD. De moment està així. Fins ara, aquí a Espanya, estava amb 14 anys. Però ara el projecte està amb 13, tot i que hi ha gent que està dient que, home, no, millor 14. Bueno, veurem com acaba, però sembla clar que estarà per sota de 16, que és el que havia previst el reglament. Vale?
Bueno, sempre, si l'han de prestar els pares, diu el reglament que s'ha de fer el que necessari per assegurar-se que és el pare el que s'ha donat d'alta i no el nen fent de pare. Bueno, són coses que costa, però bueno, en teoria has de posar-hi mesures. Anem a les categories especials de dades. Fixeu-vos que aquí canviem el nom. Canviem el nom perquè abans li dèiem, o fins ara, encara li diem dades especialment protegides. També se li diuen dades sensibles. Hi ha gent que es pensa que aquestes són les úniques dades personals. Llavors, quan diuen, home, però si total, les dades personals que hi ha són res. L'adreça, el DNI, saber el que cobres, o el nivell d'estudis, o... Home, no, a veure, una cosa és que no siguin especialment protegides o que no siguin categories especials, però són dades personals. Quines són aquesta llista que tenim ara? Doncs l'origen, les que estan en groc són les noves, les altres, alguna canvia de nom però ja hi eren. Opinions polítiques, abans deia ideologia, religió, afiliació sindical, i les noves són les genètiques i les biomètriques, destinades a identificar de manera unívoca una persona física. L'empremta dactilar, per exemple. Fins ara una dada personal, però no era especialment protegida, no era una categoria especial de dades. Ara sí ho serà. Veurem aquí si hi ha problemes o no, en tots aquests casos que fins ara s'ha vingut recollint com a dada personal no especialment protegida, a veure què passa, dades de salut, orientació sexual, bueno, aquí veig que està repetit, vida sexual i orientació sexual és el mateix, és com es deia abans i com es diu ara. Quan podem tractar aquest tipus de dades? Doncs d'entrada el reglament diu que no es poden tractar. D'entrada, prohibit. Però clar, sabem que de vegades tractem dades d'aquest estil. I en molts àmbits, no només a salut, a hospital, sinó que tractem expedients de responsabilitat patrimonial, molts tipus d'expedients, ens porten informes de salut, discapacitat, etcètera, etcètera. Vale? Quines són les excepcions? Doncs si hi ha un consentiment explícit, aquí el projecte de l'EUPD també afegeix alguna cosa més, hi ha un consentiment per tant encara més clar, que vindria a ser exprés, això de l'explícit no podria ser implícit perquè l'implícit tampoc és el tàcit. Fixeu-vos, una cosa és consentiment tàcit i una altra cosa és consentiment implícit. Si jo presento una sol·licitud per participar en alguna oposició, estic donant el consentiment implícit perquè es tractin les dades per aquella oposició. En canvi, el tàcit era allò de dir jo no faig res, jo no dic res, i ja s'entenia que hi havia un consentiment. Però aquí, en tot cas, no implícit, sinó que ha de ser explícit. Quan el tractament és necessari per complir obligacions, temes de dret laboral, interessos vitals, entitats sense ànim de lucre, de temes, entitats doncs, religioses, polítiques, etc. Fixeu-vos la lletra E. Tractament relatiu a dades que l'interessat ha fet manifestament públiques. Això és un tema que també s'ha de relacionar amb la llei de transparència, que un dels supòsits precisament en què et diu que no pots donar, quan algú demana accés a informació que implica dades d'aquest estil, l'article 23 de la llei de transparència diu que no pots donar si no hi ha el consentiment de la persona afectada, però hem d'entendre a no ser que aquella persona les hagués fet manifestament públiques. Ara, si jo me'n vaig a esmorzar a les 12, per cert, quina gana tindrem, no, a les 12, recordeu l'estriptis? Si me'n vaig a esmorzar a les 12 amb alguns dels companys de fa molt temps que tinc per aquí i els explico alguna cosa de la meva vida privada, íntima, amb això ho he fet manifestament públic? Està clar que no. Jo he decidit lliurement que els explico a unes persones concretes una intimitat meva. Però està clar que manifestament públic, perquè no es diu que ho ha fet públic, es diu que ho ha fet manifestament públic. Requereix alguna cosa més. Quan és necessari tractament per raons d'interès públic essencial, temes de medicina preventiva, salut pública, finalitats d'arxiu en interès públic, aquests són els supòsits en què ens habilita a tractar aquestes dades personals. Una altra novetat del reglament, es mantenen com a dades
especialment protegides o com a categoria especial les d'infraccions penals o condemnes penals. En canvi, les infraccions administratives ja no. Les infraccions administratives fins ara estaven a l'article 7.5 de la LOPD, el mateix article de dades especialment protegides, i passant a la llei de transparència teníem el mateix. De fet, la llei de transparència catalana, article 23, quan diu són dades, diu no es donarà l'accés a informació dades especialment protegides com ara, i fa una llista i diu infraccions administratives o disciplinàries. Ui. I jo em pregunto, ara què passarà? Perquè, clar, fins ara, si algú demanava vull saber si li heu posat multes de trànsit al veí no sé què, deies no, són dades especialment protegides, ho diu la llei de transparència, perquè quan van fer la llei de transparència el que van fer va ser arrossegar el que hi havia a l'article 7.5. Bueno, després, si un cas, amb el torn de debat, si... Jo és un tema que crec que és controvertit, perquè, bueno, no sé, els experts en transparència aquí, si poden dir alguna cosa, doncs també veure com ho veuen. Però inclús en el cas que diguéssim que en la mesura que la normativa de protecció de dades deixa de qualificar-ho com a especialment protegit, per tant hauríem d'entendre, fent una interpretació sistemàtica, que desapareix de l'article, o s'ha d'entendre que ja no estaria a l'article 23 de la llei de transparència, això vol dir que quan algú ens demani saber les multes d'un altre li hem de donar? No, perquè en el pitjor dels casos en protecció de dades aniríem a l'article 24. Està clar que no serien dades del 24.1, aquelles vinculades a organització, activitat, funcionament, per tant hauríem d'anar a l'article de la ponderació. I l'article de la ponderació és això, és ponderar si la finalitat de transparència realment està present o hi ha una finalitat de fer safareig que no justifica, evidentment, facilitar les dades. Vale? Bueno, aquí el que ens diu aquest article és això, en quins casos es poden tractar les dades relatives a condemnes penals, però no parla d'administratives. El tema de comunicació de dades, com ja us he dit que ara no tenim un article equivalent a l'article 11 de l'OPD que digui quan es poden comunicar, sinó que ho tenim a l'article 6 que parla dels tractaments que es poden fer. No ens defineix en cap moment què és una comunicació, només ens defineix el concepte de destinatari, i ja us he comentat que és la persona a qui es comuniquen dades o es transfereixen, o es transmeten, o es remeten, digueu-li com vulgueu, dades, sigui o no un tercer. Per tant, en puritat, dins d'una mateixa organització, si enviem dades d'una unitat a una altra, estaríem parlant d'una remissió de dades que qui rep les dades seria un destinatari, per tant, hauria de ser una persona... Estem davant d'un tractament, evidentment, i ha d'estar habilitat. En tot cas, diu la llei que no es considera destinatari i, per tant, ve habilitat ja per si mateix. Quan una autoritat, quan una administració, en el marc d'una investigació, la que sigui, potestat d'inspecció o altres, estem comprovant, verificant, exercint les nostres potestats i aquí hi ha una recepció de dades personals, no tindríem la consideració de destinatari. Aquí també heu de tenir en compte l'article 18 de la llei de procediment, la llei 39/2015, que diríem ha fet la vida una mica més fàcil als serveis d'inspecció, perquè abans quan demanaves a algú envia'm documents, envia'm dades, et deien no, per protecció de dades això no t'ho puc donar. I dius, home, que sóc l'autoritat de protecció de dades. Ja, però és que la llei de protecció de dades, dius, bueno, perquè abans és veritat que la redacció de l'article equivalent de la llei 30 era més dubtosa, remetia a la llei sectorial, bueno, avui en dia l'article 18 habilita clarament a aquells que exerceixen la potestat d'inspecció, evidentment, sempre que sigui, estiguin exercint aquella potestat, a requerir l'enviament d'informació, incloses dades personals, i només posa el límit de secret del metge-pacient o de l'advocat-client o la intimitat, com a límits infranquejables. Però qualsevol, si demanes una factura, unes dades, un document que té un domicili, etc., o una, qualsevol dada, I ara què ha passat? Bueno, doncs això, que
tècnic. He estat massa estona amb una pantalla, no? Alguna pregunta, així mentrestant, per alguna concreta de fins ara? Sí. Sí. Seria una dada aquesta especialment protegida, no? És, amb el nou reglament, sí. I que s'exigeix consentiment explícit. Això com compagines amb l'exemple que has posat de dir que una empresa doncs, vol implementar un sistema d'aquest tipus d'identificació i amb la cessió d'aquesta dada si explícitament has de donar el consentiment? En el cas de, si parlem d'una empresa, per exemple, avui en dia un gimnàs, no? Hi ha molts casos en què gimnasos i hem tingut un cas fa poc d'una entitat concessionària d'un servei públic que per accedir a les instal·lacions, en concret als lavabos d'aquell espai, doncs havies de deixar el dit. O sigui, jo anava un dia, utilitzava aquells serveis un dia i per anar al lavabo un dia havia de deixar el meu dit per sempre o no sé per quan. Això és totalment contrari a aquesta idea del principi de minimització de les dades que siguin necessàries, etc. Val? Per tant, en el cas de empreses que ho facin d'una manera poc justificada, jo entenc que això no es podrà fer. És a dir, el que fa el reglament és donar, augmentar de valor, diríem, no? Aquest tipus de dades. Tots sabeu que hi ha molts mòbils que amb l'empremta pots entrar i fer moltes coses. Doncs és evident que aquí hi ha un canvi que s'ha de reflectir. Amb això no vull dir que les administracions, per exemple, que han implementat o empreses que pel control laboral hagin posat el dit, hagin de deixar de fer-ho. No dic ni que sí ni que no, simplement és una cosa que dic que ressalto el tema de que això ha canviat. Ja està? Sí, millor al final, no? Però espera, perquè ara això he de tornar a començar a veure... Vale. Vinga, anem, estàvem amb la comunicació. Tot. Categories especials, comunicacions de dades. Vale, això és el que estàvem veient. I el tema d'un altre deure molt important, que us deia, el deure d'informació, de donar tota la informació quan recollim dades, que en realitat és un dret de la ciutadania. Val? Llavors, algun aspecte més vinculat, i ara passaré a una segona presentació, que tinc la segona part, és la part de drets i garanties. El tema del registre d'activitats de tractament, ja ho hem parlat, però us dono alguna informació més sobre això. La directora ja ha dit que tenim una eina per tal de que tothom doncs, pugui convertir, per facilitar de passar dels fitxers a aquest registre, a aquest inventari. Per sort s'ha acabat, no? Sabeu que una de les coses que es feien una mica, bueno, la gent es queixava, no? És que ara he d'aprovar una ordre per aprovar els fitxers i he de fer tota la tramitació, o els ajuntaments una ordenança, etcètera, etcètera. Bueno, doncs això s'ha acabat, només haurem de tenir aquest registre, que com us deia, a nivell de projecte LOPD es preveu que totes les administracions tinguin aquest registre i el contingut que ha de tenir doncs, és això, el nom, dades de contacte del responsable, el DPD, finalitats, categories d'interessats, si hi ha transferències internacionals o no, terminis de supressió, etcètera, etcètera. Bueno, això és el contingut que ha de tenir. El tema de transferències internacionals, també molt ràpidament, aquí hi ha com tres supòsits diferents. Una, si el... Recordeu que quan parlem de transferència internacional es refereix a països aliens a la Unió Europea, evidentment, no entre la Unió Europea.
ho pots fer a països, territoris o sectors en els que la Unió Europea ha decidit que hi ha un nivell adequat, equivalent al que tenim aquí, i els ha reconegut expressament aquests estats. Hi ha el cas en què no hi hagi aquesta decisió d'adequació, però es comprovi i constati que hi ha unes garanties adequades en base a aquests supòsits del segon nivell, i inclús hi ha l'excepció de casos en què ni s'ha decidit que aquell país està a un nivell adequat ni es donen garanties adequades amb aquests instruments, que es poden fer si hi ha consentiment, si hi ha un contracte o un interès legítim. Vale? I per últim, el tema de l'encarregat del tractament. Ja us he dit abans que és una figura en la que les administracions, bueno, qualsevol empresa, doncs, sovint té empreses externes que, per prestar el servei que se'ls encomana, accedeixen a dades personals. Doncs aquí la responsabilitat del responsable és triar bé, és a dir, és triar a un encarregat que realment ofereixi totes les garanties de que tractarà les dades, doncs, de conformitat amb el reglament. Quan parlem del fet de transferir o facilitar les dades a l'encarregat del tractament, no és una comunicació de dades, això ja ho deia la LOPD i ho segueix dient bueno, el projecte de LOPD, per tant, hem d'entendre que en realitat és com algú que tracta les dades a casa teva, no? Però l'únic que t'ho fa pel teu compte, però vull dir que l'estàs contractant perquè et faci allò, vale? Per tant, en puritat, no seria obligatori informar a la persona de que estem transferint les seves dades a un encarregat de tractament tal, no és estrictament obligatori, de moment ho hem decidit així, però és totalment recomanable, per ser transparents, dir-li a la gent que les seves dades les tractarà tal empresa com a encarregat del tractament de l'administració. De fet, encarregat que ha de sortir al portal de transparència com a empresa contractada, no?, per fer un determinat servei, i per tant tampoc estem revelant res que no s'hagi de saber. Hi ha d'haver un contracte amb un contingut mínim, objecte, durada, tipus de dades, obligacions i drets d'un i altre, i s'ha d'incloure en tot cas que l'encarregat tractarà les dades seguint les instruccions, això ja ha estat sempre així, que garanteix la confidencialitat, que té les mesures adequades, que no subcontractarà si no se l'ha autoritzat, bueno, etcètera, etcètera. Vale, això, tingueu en compte aquí el tema de la llei de contractes, també està prevista la llei de contractes, disposició addicional 25a, aquesta obligació de formalitzar un contracte amb aquelles empreses que presten un servei que implica l'accés a dades personals. I, bueno, podem fer alguna pregunta ara, sí, una pregunta, si un cas, mentre obro l'altra pantalla, si us sembla. Tu volies fer una pregunta? Hola, Carles, bon dia. Digues. És que fa un moment comentaves el tema dels treballadors públics, funcionaris que ens dediquem a feines d'inspecció. És que jo treballo a l'àrea d'inspecció d'entitats de asseguradores del Departament d'Economia, sí, i ens trobem, bueno, nosaltres fem verificacions de solvència d'entitats asseguradores, és a dir, així a grosso modo es pot dir que fem auditories a lo bèstia, és a dir, no només mirem els estats comptables, la solvència i tots els càlculs que vulguis fer, sinó que tractem moltes dades de clientela d'aquestes companyies asseguradores, que la immensa majoria són entitats que fan pòlisses de salut. Això vol dir que tenim accés, que estem habilitats per tenir accés a les bases de dades d'assegurats, o sigui, persones que han contactat pòlisses de salut, i tenim accés a les bases de dades de sinistralitat. És a dir, el senyor Josep Martínez, que té una pòlissa de salut i que el dia tal va anar al laboratori tal a fer-se una analítica de sang. Doncs clar, aquesta informació ens serveix per fer tota una sèrie de verificacions, bàsicament de què és el compte d'explotació, les despeses que han tingut, com fan el control d'aquestes despeses, i a part que en les entitats asseguradores tot allò que no has pagat a final d'exercici és una provisió que has de tenir comptabilitat d'una manera en concret. Vale. El tema és, d'acord, jo tinc accés a aquestes dades, faig les meves verificacions, faig un acte d'inspecció, que evidentment no és un document que es publiqui a cap diari oficial, sinó és un document que es remet a la direcció general o al Consell d'Administració d'aquella empresa, d'acord? Però el tema és, un cop jo he acabat la feina, que la meva feina acaba amb la firma de l'acte,
aquestes dades que jo tinc de pòlisses de salut, de sinistralitat, jo tinc el que fem fins ara, que no sé si és el correcte. Que bàsicament... El barret de cap d'inspecció l'he deixat allà a fora, o sigui que tranquil, pots... A sus ordres. El tema és, jo t'explico el que fem fins ara, que és, ens ho carreguem tot. És a dir, si jo tinc una base de dades on... Si tinc una base de dades on dic, on tinc un codi d'assegurador i lligat amb aquest codi de client el nom d'una persona física, és esborrar el camp d'aquella persona física i que la informació post-inspecció que tinc sé que aquella mutualitat de provisió social té 3.000 assegurats amb aquests números d'assegurat. I si tinc una base de dades de sinistralitat, jo sé que l'assegurat 15.524 el dia 24 d'octubre es va fer una analítica de sang, però no sé qui és la persona física que s'ha fet aquella prova. I de la mateixa manera, clar, jo en els meus papers de treball tinc una sèrie de factures de centres de salut i de centres d'analítiques on normalment tens tants actes mèdics, doncs 15.000 euros, i darrere tens la relació de les persones que s'han fet aquells actes mèdics. Això també ho destruïm. De manera que només tinc la factura inicial amb aquell cost. Amb tota la bona voluntat, jo entenc que això ho estem fent bé. El problema és si aquí hi ha alguna costura que ens falli. O que, vist ara la nova normativa, si hi hauria alguna acció més que hauríem de fer. Com et dius? Jordi. Jo crec que et fitxarem a l'Autoritat de Protecció de Dades. Vale. És una bona manera, al meu entendre, és una manera adequada, ajustada a la protecció de dades. I per tant, des del punt de vista de protecció de dades, cap problema. Tot el contrari. Aquí l'únic problema que podries entrar, que vingués algú no de protecció de dades, sinó, no sé si de transparència, o imagina't, clar, tu dius, quan acabes tu fas l'acte d'inspecció i ho remets a un altre òrgan i a partir d'aquí es poden derivar expedients, sancionadors o no, i que algú al final arribés, ho portés a un jutjat, algú que t'estava denunciant uns fets o que considera que no has actuat des del punt de vista com a inspecció com calia i que consideri que per revisar, no?, per fiscalitzar la teva actuació que s'ha traduït en un acte, amb unes conclusions, doncs, que seria necessari mantenir aquesta informació. Jo pel que expliques he entès que amb les dades agregades que tu agrupes i al final reflecteixes, jo crec que és suficient i es pot contrastar que hi ha tantes persones, etc. Vull dir, no crec, com tu i com feu, que sigui estrictament necessari mantenir. Llavors, aplicant aquesta regla de un cop ja has complert amb la finalitat, això em fa nosa, perquè no, i més tenint en compte la tipologia de dades que són, jo crec que és una bona pràctica la que feu. Vale? Sí, fem preguntes ara o no sé. Jo, bueno, ui, veig moltes... Què us sembla després? Després, vale? Perquè si no marxareu tots i així us quedeu més. Vinga, anem a la part de drets. A la part de drets, els drets dels interessats i les garanties. I el primer dret que us comento és el tema de la informació. El tema del dret d'informació, que és un dret, com us dic, que es transforma en deure els que recollim dades personals. Bueno, aquí sapigueu que hi ha una guia que s'han fet entre totes les autoritats, està publicada a la nostra web, que explica, doncs, com satisfer el tema del dret d'informació. Qui ha de donar aquesta informació? Doncs el responsable del tractament i l'encarregat, que a vegades l'encarregat és qui pot estar rebent les dades, podria ser que fos qui ha d'informar si així li han encomanat al responsable. Hem de recollir... Quan hem de complir amb aquest o respectar aquest dret d'informació? Doncs quan recollim dades, en primer lloc, de l'interessat, en el moment en què s'obtenen, en el moment en què estem recollint dades, sigui amb un formulari, sigui a través d'internet, sigui amb atenció telefònica, sigui com sigui, en aquell moment és quan hem de complir amb aquest deure d'informació. I en el segon supòsit, quan les dades no les obtenim de la persona directament interessada, de l'amo de les dades, sinó que ens venen d'algú altre, d'un altre organisme que ens les remet, etc, etc. Diu el reglament que hem d'informar de tot el que ara veurem que hem d'informar a cada interessat en un termini raonable, com a màxim un mes,
excepte un supòsit. Diu, per exemple, si les dades les tens perquè en algun moment t'hauràs de comunicar amb aquell interessat, perquè t'hauràs de cartejar en algun moment, pots donar-li la informació abans o en el moment aquell de la primera comunicació. En el primer moment en què hagis d'adreçar-li alguna comunicació és quan hauràs de complir amb tot el tema de la informació. Si rebeu una denúncia, per exemple, d'un tercer organisme, de la policia o d'algú altre, que, no sé, o algú que ha fet una investigació i obté dades i us la remet com a òrgan competent i dieu, bueno, jo ara tinc dades d'aquesta persona, li hauria d'informar... He rebut les dades no d'ell directament, sinó a través d'un tercer. Quan li he de comunicar? Doncs en el moment que li faci la primera comunicació, per exemple, l'acord d'iniciació d'un procediment sancionador o qualsevol altra actuació, li hauria de donar tota la informació que ara veurem. O si les he rebut d'un altre organisme, d'un tercer, per comunicar-les a un altre, no al no a l'interessat, sinó a un altre, hauré d'informar l'interessat sempre abans d'aquesta primera comunicació. I en tercer lloc, si les dades les vull fer servir o el tema d'una finalitat diferent, abans d'aquest tractament ulterior, d'aquesta segona finalitat, hauria de donar la informació necessària vinculada a aquest nou ús o a aquesta nova finalitat. Vale? No cal informar quan ja s'ha donat la informació. Per exemple, no sé, en el tema de quan has recollit l'empremta de les persones per fitxar, evidentment has d'informar als treballadors de què faràs amb aquella dada personal biomètrica. Però és que a partir de que llavors cada dia quan entra a treballar i se'n va t'està donant dades personals, et diu l'hora que entra, l'hora que surt, etc etc. Evidentment que jo no li he de dir cada dia la informació perquè ja li he donat abans. La informació de què faré amb aquelles dades, amb tota la informació que em genera, no només el dit, sinó la informació que em genera a partir d'aquí, de l'hora que entra, l'hora que surt, etc etc. Tot això s'ha d'informar de manera prèvia. Tampoc cal informar en casos en què no les he obtingut de l'interessat, fixeu-vos, aquest segon punt és quan tenim dades de persones que no les hem obtingut d'ells, d'aquelles persones interessades, sinó que ens venen d'un tercer. A vegades us pot passar que algú us enviï, no sé, un ajuntament us envia a l'organisme que sigui, mira, t'envio una relació de signatures de 2.000 persones que han vingut aquí a l'Ajuntament a queixar-se de no sé què i en realitat és una cosa que és competència teva. I dius, hòstia, i ara què faig jo amb aquestes dades de 2.000 persones? He rebut les dades no directament d'ells, sinó a través d'un tercer. Doncs diu que pots evitar haver d'informar quan la comunicació d'aquesta informació impliqui un esforç desproporcionat, ens diu així el reglament, diu... En especial, diu, en aquells casos en què la finalitat és un arxiu d'interès públic, quan enviem allò sèries documentals a un arxiu, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, imagineu-vos que hagués de dir, hòstia, ara vaig informar, no?, a tota la gent afectada que ara tinc les seves dades i amb quina finalitat les tracto i no sé què, no sé quantos. Vale? Aquí, per valorar si hi ha aquest esforç desproporcionat o no, hem de tenir en compte doncs, el nombre d'interessats, l'antiguitat de les dades, les garanties que adoptem, etc. etc. Vale? Llavors, quan l'obtenció o la comunicació de les dades, que ens venen d'un tercer, estem parlant de dades d'un tercer, està expressament establerta pel dret de la Unió dels Estats membres, és a dir, si rebem les dades perquè... són comunicacions, transferències que estan imposades o previstes per l'ordenament, en aquest cas no caldria tampoc comunicar a la persona, a cada interessat, dir-li, mira, escolti, sàpiga que l'organisme tal m'ha enviat les seves dades d'acord amb l'article tal de la llei, no cal, perquè és un cas en què estaríem exempts. En tot cas, i també es pot evitar informar, diu, quan aquestes dades han de mantenir un caràcter confidencial, quan la raó de tenir-les està impregnada d'aquest deure o aquesta necessitat de confidencialitat. Sobre què hem d'informar? Quan recollim, per exemple, les dades directament d'un interessat que ens ve i ens regala les seves dades per demanar no sé què. En aquell moment, el que està groc serien les novetats, coses que s'han afegit. Abans ja la llista, la clàusula era relativament llarga, doncs ara tenim un problema més greu perquè hem d'informar de moltes més coses.
ens diu el reglament. No només de la identitat i de qui és el responsable, l'alcalde o el regidor o el director general de no sé què, sinó també les dades de contacte del DPD, perquè recordeu que ha de ser també l'interlocutor de les persones que vulguin dirigir-se al DPD per saber doncs, quines mesures de seguretat s'estan aplicant a les seves dades, etc. etc. Sobre els fins del tractament i la base jurídica o els interessos legítims, quan són la base? En el cas d'administració serà la base jurídica. Això també és nou. Abans no havíem de dir quina era la base que legitimava el tractament que fèiem d'aquella informació. Ara ho haurem d'informar. La gent ha de saber si tractem les dades perquè tenim un, doncs això, perquè hi ha per un inter, una missió d'interès públic, una potestat pública, perquè hi ha el consentiment, etc. etc. Hem d'informar també sobre les, els destinataris, és a dir, qui serà receptor d'aquelles dades o en tot cas per categories. Hem d'informar sobre la intenció de transferir dades personals a tercers estats, aliens a la Unió Europea, sobre el termini de conservació o criteris per determinar el termini. Això també pot generar molts problemes. Fixeu-vos, quan recollim les dades de la gent, ja hauríem de ser capaços de dir-li durant quin termini conservarem aquella informació. Això ens obliga a haver fet la reflexió abans i saber, i de fet això, si tinguéssiu les coses ben fetes i haguéssiu passat la vostra, les vostres dades, els vostres documents per la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, que aproven les TADs, les TAAD, les taules d'accés a avaluació documental, doncs allà ja es diu això, quin és aquest termini de conservació d'aquesta documentació i allà es fa arran d'una proposta que ens fa la unitat que té les dades, que és qui sap els criteris de tenir en compte el valor administratiu, històric, que té aquella informació. I si dius, home, és que és impossible saber el termini perquè jo no sé si aquest procediment s'allargarà 3 anys o 6, doncs dona criteris, allò de dir, doncs mira, a partir del tancament d'aquest expedient o aquest procediment, tal termini, o a partir que es doni tal circumstància, que és, de moment no la sabem, però la pots, és una condició que es donarà, doncs tants anys. Vale? També hem d'informar sobre els drets d'interessat, els que ja eren abans, els ARCO, accés, rectificació, cancel·lació i oposició, més els nous, limitació del tractament, portabilitat, ara els veurem. Hem d'informar sobre el dret a retirar el consentiment, si és que es tractava les dades en base a consentiment, el dret a reclamar davant l'autoritat de control, si existeix obligació o no de facilitar les dades, si les dades, si amb aquelles dades farem tractaments aquests de decisions automatitzades, com elaborar perfils, etc, etc. Tot això quan s'obtenen les dades de l'interessat. I quan no s'obtenen de l'interessat, allò que li hem de dir en un termini quan enviem la primera comunicació, a més de tot això que ja he dit, no us penseu de dir, ah, mira, si no l'obtens de l'interessat només aquestes dues línies finals. No, no. És tot el primer bloc més les dues últimes línies finals, que és categoria de dades tractades i la font de procedència, dir-li d'on he obtingut jo les seves dades, qui me les ha enviat, a no ser que, i, bueno, i en concret, si provenen de fonts d'accés públic. Això és un sistema que s'ha previst davant d'aquesta situació tan complicada d'informar tantes coses en formularis o sigui en electrònic o en paper, s'ha previst el que es diu informació per capes, que és allò que ens passa allà quan fem una trucada per telèfon i ens diuen allò, la vostra trucada pot ser gravada, tal, si voleu més informació, piqui 1. Doncs això, primer et donen la informació bàsica i després, si vols més informació, cliques una tecla i te'n vas allà. O per internet, per a més informació, o quan entrem a un lloc i hi ha un cartell de videovigilància, el responsable és tal, pots exercir els teus drets davant d'aquest i per a més informació, tal. Un web o... Tot això són coses, són maneres de facilitar per capes tota aquesta informació. Vale? Bueno, això es veu malament des d'aquí, però bueno, com que ho tindreu, ho podeu veure més. Vale? Però fixeu-vos que és allò d'anar donant cada cop més informació. Vale? I el vídeo, però no marxeu després del vídeo, sisplau. Per respectar el dret d'informació, o el fet de respectar el dret d'informació, és imprescindible per allò de garantir aquesta capacitat o facultat de control que ha de tenir
tota persona. Res, no dura ni un minut, eh? O sigui que... Jo compleixo amb les meves promeses, eh? Estrictis d'homes i dones, eh? Perquè ningú s'enfadi, potser us havíeu generat una expectativa diferent, però és el que hi ha. Eh? Bueno, és important això, que quan la gent dona les dades sàpiga, sigui conscient en tot moment de a on van a parar, què es farà, per quines finalitats, etc. Vale? Anem als altres drets dels interessats. Eh? Aquí utilitzem aquest acrònim d'ARCO, però l'haurem de canviar, perquè ara tenim més drets, de moment... no sé, el que algú se li inventi, com es poden o com s'han d'exercir els drets. El primer que diu el reglament és quin és el procediment per exercir tots aquests drets dels que ara parlaré. Bueno, diu, el responsable del tractament ha de tenir un sistema, articular un procediment per facilitar l'exercici d'aquests drets. És un dret personalíssim, és a dir, només el pot exercir la pròpia persona afectada. Així com una queixa, una reclamació, una denúncia la pot presentar qualsevol persona, quan parlem de que es vol exercir aquest dret d'accés, de rectificació, ho ha de fer el propi interessat. D'entrada s'exerceix davant del responsable del tractament, però es podria preveure davant de l'encarregat si així s'ha previst el contracte. El termini per contestar varia del que teníem ara. Fins ara teníem un mes per al dret d'accés i 10 dies, només 10 dies. Jo sempre, quan algú, ens arribava algun cas en què s'havia atès, s'havia contestat un dret de cancel·lació o rectificació en 10 dies, era per anar a posar-li una medalla a l'organització en qüestió, perquè és que és dificilíssim, són terminis molt curts. Ara són un mes, que es pot ampliar en 2 mesos més, és a dir, en total de 3, si en casos de complexitat. En tot cas, si ampliem per aquesta complexitat, hauríem d'informar a la persona que hi ha aquesta demora. És gratuït, no es pot cobrar pel fet d'haver exercit el dret, a no ser, l'únic supòsit en què es pot cobrar un cànon, una taxa, és quan la sol·licitud sigui manifestament infundada o excessiva. Hi ha un cas en què el projecte de llei preveu de repetitiva, ara el veurem. Vale? I el tema d'especialitat, el que vol dir és que si hi ha un sistema d'exercici de drets previst específicament a una legislació sectorial, evidentment s'aplica aquest principi. Si estem parlant d'algú que vol suprimir els seus antecedents penals, per exemple, de condemnes, això ja està regulat a una llei específica i s'hauria d'anar per aquella via. Parlo d'antecedents penals, no policials, que són coses diferents. Vale? O algun altre sistema que tingui la seva pròpia regulació. I el tema de límits. És un dret, tot això són manifestacions del dret fonamental a la protecció de dades, però com tots els drets, no hi ha drets absoluts, tots tenen les seves limitacions i aquests drets també tenen les seves limitacions. Diu aquest article del reglament que per llei es poden imposar limitacions, però aquestes limitacions imposades per llei per part dels Estats o la Unió Europea han de respectar l'essència del dret i ha de ser casos molt justificats, per exemple, seguretats de l'Estat, que avui en dia la LOPD ja ho preveu, això, per exemple, seguretat pública, defensa, investigació d'infraccions... objectius importants d'interès públic general, diu, tema econòmic, financer, fiscal, per protegir la independència judicial, bueno, hi ha una sèrie de supòsits en què hi hauria d'haver, però no podem dir, com que és un supòsit de seguretat pública, no. Ha de ser un cas en què la llei, hi hagi una llei que hagi previst la restricció d'aquests drets que ara tot seguit anem a analitzar. El primer, el dret d'accés. Dret d'accés que no hem de confondre amb el dret d'accés a la informació pública. Aquí, quan parlem de dret d'accés, de fet tenim uns quants drets d'accés. El dret d'accés a la informació pública, llei i transparència,
el dret d'accés de l'interessat en els seus expedients en tràmit, és un dret que està regulat per la llei de procediment administratiu, amb un abast, un contingut diferent, i el dret d'accés a les meves dades, el dret d'accés a les meves dades, com a eina que em permet seguir sent l'amo de les meves dades, tenir aquest control continu, permanent, sobre les meves dades. En la discussió o la confluència que pot haver-hi, ho dic perquè cada vegada ens trobem més casos d'organitzacions que algú ha demanat accés a les seves dades i li han contestat en base a la llei de transparència, com a, si fos un dret d'accés a informació pública. Recordar que hi ha un article a la llei de transparència, l'article 24.3, que diu que quan una persona demana accés a informació que conté dades personals seves, que només conté dades personals seves, que el que vol és això, saber què se sap d'ell, vull saber què tens de mi, diu la pròpia llei de transparència que es tramitarà la sol·licitud per la via de legislació de protecció de dades. Vale? Per tant, no hi hauria d'haver confusió. Jo aquí sempre dic que algun exemple, el reglament parla, per exemple, quan algú demana, se'n va a un hospital públic, per tant, l'hospital públic també és sotmès a la llei de transparència i demana accés a la seva història clínica. És evident, ja sé que està la llei sectorial a part de la llei d'autonomia del pacient, aquesta potestat, però el reglament ho preveu expressament com un supòsit d'accés a les meves dades. Vull accedir a les meves dades, la meva història clínica, els meus informes de salut. Jo en poso algun altre exemple i potser algú me'l pot qüestionar. Jo he participat en una oposició amb altres aspirants i vull accedir al meu examen. Vull veure quines qualificacions s'han fet del meu examen. Vull veure les revisions que se m'han fet. Vull saber quant he pagat d'impostos en els últims anys a tal ajuntament. Vull saber quantes multes m'heu posat a mi en no sé quants anys. Aquí, per mi, no hi ha finalitat de transparència, no hi ha finalitat de control dels governants, hi ha finalitat de control de les meves dades, la meva informació. Jo vull saber què saps de mi. Per tant, en aquests casos, quan demanes informació relativa a la teva persona, la pròpia llei de transparència diu que s'ha de tramitar via legislació de protecció de dades i, per tant, aplicar el que aquí diem i les garanties, doncs, també les que van associades a aquest dret. Quin és el contingut d'aquest dret? Doncs s'ha de confirmar, o tens dret a que et confirmin que estan tractant les teves dades i, un cop confirmat això, m'han de dir amb quina finalitat, quines categories de dades, quins destinataris, aquí s'ha comunicat, quin és el termini de conservació. Fixeu-vos que és molt informació coincident amb la que dones quan compleixes amb el dret d'informació. Quan reculls les dades d'algú i compleixes amb el dret d'informació, és molt coincident la informació que es dona. Es preveu expressament el fet de donar còpia de les dades personals, la primera còpia gratuïta, la següent, si hi ha una reiteració, es podria cobrar taxa. Es preveu expressament la possibilitat d'un accés remot segur. Això que ara podem accedir a la meva carpeta de salut o puc accedir al meu expedient a través d'Atri, posem pel cas, o coses d'aquest estil, tot això són manifestacions del dret d'accés, que hi pots accedir en línia. El reglament ho diu expressament, que són maneres de permetre l'accés senzilles i que s'han de potenciar. O Facebook quan et diu que pots descarregar les teves dades, o Instagram, que tenen aquesta eina de descarregar i vaig a saber tot el que saben de mi, t'espantes, perquè llavors veus tot el que saben de tu, vale? Els que teniu Facebook, aquestes coses. Doncs això, i restriccions. No es pot afectar negativament a drets i llibertats de tercers, és a dir, si el fet de donar l'accés implica revelar informació, si algú em demana vull veure les imatges que teniu aquí al sistema de videovigilància de quan vaig venir tal dia, si a part d'allò sortia gent o entrava gent o el que sigui, hauria d'ocultar-se la informació d'altres persones, perquè jo no tinc per què saber, jo tinc que saber el que sabeu de mi, però no el que sabeu d'altra gent. I això que us deia de que es pot considerar repetitiva la petició d'accés si es reitera en menys de 6 mesos. Fins ara el reglament de la LOPD eren 12 mesos aquesta reiteració, aquesta prohibició de tornar a repetir el dret, ara es rebaixa a 6 mesos. Si ens demanen, si tenim moltes dades d'una persona que ens demana accés, podríem demanar-li concreció d'exactament
què és el que demana. El tema del dret de rectificació està vinculat al principi d'exactitud, aquell que hem comentat, és el dret a demanar doncs, que es rectifiquin les dades no exactes. Un cop fet aquesta rectificació s'haurà de comunicar a aquells destinataris a qui els havien donat les dades inexactes, per tal que també facin la rectificació corresponent, tret que hi hagi un supòsit d'aquests d'esforç desproporcionat. I el projecte de l'OPD diu que quan una persona demana exerceix aquest dret, per exemple, jo si sé que tenen posat a un lloc que em dic Carlos San José i jo em dic Carla San José, què hauria de fer? Portar el DNI, no? Per acreditar que el meu nom és un altre del que tenen, aportar documentació justificativa. El dret de supressió o dret a l'oblit, el famós derecho al olvido, que fins ara en parlàvem com a dret de cancel·lació, aquest era el nom que hi teníem posat, i ara es parla de dret de supressió. ¿Vale? I és el dret de que se suprimeixin les dades quan ja no són necessàries, això que comentava el company, no? Per a la finalitat per la qual es van recollir, quan es revoca el consentiment i la base legal era aquesta, quan l'interessat s'hi oposa i no prevalen altres motius legítims, bueno, temes de màrqueting, etcètera, etcètera. ¿Vale? Aquí també és un tema que veurem com acaba amb el projecte de nova LOPD, perquè fins ara la situació que teníem és que parlàvem del dret de cancel·lació i la llei, article 16, deia que la cancel·lació dona lloc al bloqueig, que era com una fase intermitja que tenies les dades abans de finalment destruir-les o suprimir-les. Primer cancel·laves, que vol dir que les apartaves dels sistemes d'informació on normalment es tractava aquelles dades, les posaves a un espai amb un sistema d'accés molt més restringit i limitat, estaven bloquejades només allà per si algú, per possible exercici de responsabilitats o exigència de responsabilitats derivades d'aquell tractament, i un cop prescrit el termini en què es podien exigir aquelles responsabilitats, s'havia de suprimir. Ara el reglament no parla de bloqueig, parla directament ni de cancel·lació, parla directament de supressió. Però el projecte de l'OPD, de moment, preveu la figura del bloqueig. Veurem com acaba, perquè també hi ha algú que ho està criticant. Sembla com una cosa, allò que vulguis, mantenir institucions o figures que al nou reglament no estan previstes. Dret a la limitació del tractament. Bueno, això, diu el reglament, la defineix així, com el mercat de les dades amb la finalitat de limitar el tractament. És com posar una pestanya o senyalar unes dades personals per limitar els usos o els tractaments que es poden fer amb aquelles dades. Es coneix també com una cancel·lació o suspensió cautelar. Per exemple, l'exemple de morositat que poso aquí, quan algú, no és el nostre àmbit competencial, perquè és sector públic, però en el sector privat hi ha molta gent que es queixa de que l'han posat a un fitxer de morosos, aquests al registre de les NEF o altres, perquè diuen que Movistar li reclama no sé què d'un contracte i ell es va donar de baixa no sé quantes vegades amb no sé quants burofax i no sé quantes coses. I s'està discutint aquest tema. Llavors, mentre això es discuteix i es decideix si realment aquella persona és morosa o no és morosa, s'haurien de limitar el tractament d'aquestes dades en aquest fitxer de morositat. ¿Vale? O el mateix quan algú exerceix el seu dret d'oposició, ara veurem el dret d'oposició que es manté, que és quan algú diu ja sé que pots tractar les meves dades sense el meu consentiment perquè tens una habilitació legal, però estic en una situació personal que justifica que en el meu cas no es tractin. Doncs mentre això no es valora i es decideix, es pertocaria fer aquesta limitació del tractament. També es pot fer el mercat a petició de l'interessat en casos en què les dades ja no serien necessàries, però algú les vol mantenir. Per exemple, el cas que deies tu, imagina que algú sap, algun interessat, sap que tens les dades allà i que considera que has vulnerat el seu dret pel fet d'haver accedit a aquesta informació i digui, ja sé que tu la vols suprimir, però jo vull que la mantinguis, perquè és la prova de que realment de la reclamació que jo vull fer per a aquest fet. O si el tractament era il·lícit, doncs és evident que també pot voler que es conservi per acreditar que s'ha fet aquest tractament il·lícit. Un altre dret nou, el dret a la portabilitat. Està a l'article 20, és aquesta idea de, el que us deia, d'Instagram, és sobretot l'àmbit sector privat, està pensat aquest dret. Jo me'n vaig a Facebook, em descarrego les dades, o li dic que me les descarregui, o me les puc descarregar, que és com una forma d'accedir, o li puc dir a aquestes companyies, o una mutua, o un banc, o a una altra entitat,
que tot el que sap de mi ho passi a una altra entitat, a la competència, posem pel cas. Això requereix, evidentment, que hi hagi una estructura tecnològica semblant, que es pugui fer efectiu, vale? Però es diu que és com una mena de complement del dret d'accés, per reforçar aquest control sobre les dades. Vale? Es recomana aquí preveure aquesta descàrrega, que insisteixo que moltes d'aquestes companyies ja ho han previst, i es preveu aquest dret de transmissió directa a petició de l'interessat sempre que sigui tècnicament possible fer-ho. El dret d'oposició, aquest segueix, ja el teníem fins ara, és potser el més desconegut dels drets, però és el dret a que no es faci un determinat tractament amb les meves dades. Algú us pot dir això. Jo no vull que suprimeixis les dades, però sí que vull que deixis de fer aquest tractament concret. I quan es pot fer això? Doncs quan algú considera que està en una situació personal diferent de la resta que justifica això, aquesta excepció. Això, el context és casos en què es tracta les dades en base a interès legítim, o el segon punt de l'1, que és el que més ens afecta, casos en què podem tractar les dades perquè estem exercint un poder públic o una missió d'interès públic. El cas que sempre es posa, una persona que treballa a l'administració demana l'autorització de compatibilitat per fer una segona activitat. Sabeu que la llei de transparència imposa l'obligació de publicar aquesta informació, si és que se li dona l'autorització de compatibilitat, imposa l'obligació de publicar-ho al portal de transparència. Per tant, li hem de dir, oi? Perquè una cosa és que no calgui el consentiment, cosa que intento ressaltar això, una cosa és que no hagis de demanar el consentiment quan tens una llei, la llei de transparència, que et diu que has de publicar les dades d'autoritzacions de compatibilitat, de persones perceptores de subvencions, d'adjudicataris, contractistes, persones físiques, etcètera, etcètera. Però has d'informar. Li has de dir a la persona que et demana la compatibilitat de dir les teves dades les publicaré al portal de transparència. I a partir d'aquí, una persona que està en una situació personal concreta i diferent de la resta, posem pel cas víctima de violència de gènere, testimoni protegit, pot haver casos en què estigui justificat que aquella persona hagi de mantenir una privacitat superior a la resta, pot exercir el seu dret d'oposició. I fixeu-vos, oposar-se a aquell tractament consistent en publicar les seves dades al portal de transparència. No està demanant que se suprimeixi l'autorització de compatibilitat, evidentment. Està oposant-se a un determinat tractament en base a una situació personal que ho legitima. El tema de màrqueting directe, sempre hi ha el dret a oposar-se i deixeu-me de molestar, aquest dret a no ser molestat, es coneix com les llistes Robinson, no sé si n'heu sentit a parlar, amb aquesta idea de Robinson Crusoe, d'allà està una illa que ningú el molesta, doncs aquesta idea de dret a no ser molestat, que no em truquin, que no m'enviïn publicitat, etc etc. I també ho preveu el reglament en el cas d'investigació científica històrica, oposar-se per motius personals, etc etc. Vale? I també preveu el reglament el tema de l'oposició a decisions individuals automatitzades. Això també ja estava a la LOPD, elaboració de perfils de manera automàtica, que poden fer les màquines avui en dia. Llavors, ho reconeix com a dret a no ser objecte d'una decisió d'aquest estil en què només hi ha tractament automatitzat, que hi ha si produeix uns efectes jurídics, etc etc, elaboració de perfils. Però ens diu a continuació la segona part, sí que serà possible fer això quan és necessari per executar un contracte. Si jo haig de demanar un crèdit a un banc i em diuen espera que ho analitzaré, doncs això que ho analitza són màquines, es fa una decisió automatitzada de crear un perfil de morositat d'aquella persona o no, i llavors en aquest cas estaria justificat fer-ho, també quan estigui autoritzada per llei o quan hi hagi el consentiment explícit de la persona afectada. El tema de les persones difuntes, sempre es pregunta, bueno, i les persones difuntes què? Doncs les persones difuntes, sempre la regla inicial és dir extingida la persona, extingit el dret. El dret a la protecció de dades va vinculat a l'existència de la persona. Un cop es mor una persona, s'extingeix el dret a la protecció de dades. Però, per tant, el reglament d'entrada no s'aplica. Però, davant d'una realitat que sempre tothom que se li ha mort algú
proper ha viscut i ha patit, com és allò que no paren d'enviar-te cartes a nom d'aquella persona que ja no tens, etc, etc, són situacions complicades, doncs ja es venia reconeixent i està previst de moment el nou projecte de llei de que els hereus o la persona designada per la persona morta en tot moment pot exercir aquests drets d'accés. Això, per exemple, en l'àmbit de la història clínica, de la legislació d'autonomia del pacient, es preveu expressament que les persones familiars o vinculades per raons equivalents poden accedir també a la història clínica de la persona morta. També poden exercir rectificació, supressió, i es preveu a la disposició addicional setena d'aquest projecte que s'està tramitant que l'hereu pugui accedir i donar instruccions a Facebook, a tota aquesta gent, dir-los o a Spotify, amb la llista de música que tenia la tal persona, que jo sóc l'hereu perquè se'ns ha mort, doncs heu de fer això, o bé passar-ho a algú altre, o bé suprimir-ho, o el que sigui. Vale? L'excepció quina seria? Que la persona difunta en vida hagués dit expressament que no volia que es fessin determinats tractaments amb les seves dades. En el cas de menor o discapacitats ho poden fer també el representant legal o el Ministeri Fiscal. Vale? I acabem amb el tema de les garanties dels drets. Tots aquests drets, no només els drets accés, rectificació, supressió, no. També els drets que hem vist a la primera part de dret a que no es tractin les dades sense el meu consentiment si és que no hi ha una altra base legal, dret a que les meves dades es tractin de manera segura, amb confidencialitat, dret a que es respecti el deure de secret, etc, etc. Tot això és un conjunt de drets, de facultats que tota persona física té respecte a les seves dades que es poden vulnerar. Llavors, el reglament preveu un sistema de garanties per reaccionar davant d'aquesta possible vulneració de drets. El primer que es pot fer és reclamar a l'autoritat, reclamar una autoritat de control. El reglament parla així, parla de reclamar, i aquí genera alguns interrogants això, perquè clar, fins ara els que estem en el món de la protecció de dades, i en concret a la inspecció, com a garantia hi havia dos sistemes. La reclamació, que donava lloc a procediment de tutela de drets, o la denúncia, que donava lloc, en el seu cas, a un procediment sancionador. El reglament parla en tot moment de reclamar, com si seguint aquesta terminologia vinculada al procediment de tutela. Però entenc que, i ho dic més endavant, que hem de tenir en compte el concepte de denúncia, perquè quan parla de reclamació, bueno, potser a nivell europeu a vegades s'utilitzen uns mots o unes paraules que potser no són les que nosaltres acostumem a utilitzar. Però aquí el tema de la denúncia està prevista a l'article 62 de la llei de procediment i preveu com la comunicació d'una persona que comunica una presumpta infracció que pot donar lloc a un procediment sancionador o qualsevol altre. Vale? Per tant, és evident que qualsevol persona pot reclamar, pot denunciar, digue-li com vulguis, per possibles infraccions respecte a les seves dades. De fet, aquí el reglament parla de que inclús l'interessat pot donar representació a entitats dedicades justament a això, a protegir els drets i tal i qual. Però el que ha de quedar molt clar és que la denúncia o la reclamació en termes del reglament la pot formular qualsevol persona, inclús diferent a l'interessat. És a dir, jo com a servidor públic, si jo sé que a casa meva, la meva organització, s'estan tractant les dades de la ciutadania malament, de manera contrària al reglament, quin impediment hi ha en que jo denunciï el tractament inadequat de dades d'altres? No hi ha cap impediment. Quan la llei regula la denúncia, el que vol és això, que qualsevol persona pugui denunciar eventuals infraccions. Per tant, no s'ha d'entendre com que només pot reclamar o queixar-se la persona directament afectada. Això era en el cas dels procediments de tutela, per aquest dret personalíssim, per tutelar el dret d'accés, rectificació, etc. Però no en altres casos de possibles vulneracions. Val? Diu el reglament que l'autoritat ha d'informar a la persona que ha fet la reclamació sobre el curs i el resultat si tarda més de 3 mesos. La idea és que en 3 mesos això estigui resolt i diu, en tot cas, abans de 3 mesos has d'informar aquesta persona doncs, que estàs investigant, estàs fent el que sigui. Recordeu que en aquest tràmit intern d'investigació sempre té un caràcter reservat
I també es preveu el reglament aquest concepte de finestreta única, de que pensant en aquests tractaments que es diuen transfronterers, que són tractaments que pot fer una entitat a un estat però que afecta persones d'un altre, etc. Pot haver casos de moltes persones implicades, com ha passat això de Facebook ara i Cambridge Analytics, doncs això preveu que qualsevol persona pugui acudir a la seva autoritat, bueno, a l'autoritat de control principal, si és que hi ha un tractament que afecta a diversos estats, que també serà una cosa que haurem de treballar això entre les diferents autoritats de control amb procediments transfronterers, decidir qui és l'autoritat principal. I quins són els poders que té l'autoritat quan arriba aquesta reclamació o aquesta queixa? L'article 58 del reglament atorga tres tipus de poders: d'investigació, correctius i autorització consultius. Aquí em centraré, perquè estem parlant de garanties dels drets, en els dos primers blocs, el d'investigació, doncs, requerir informació als responsables, investigació en forma d'auditories, revisió de certificacions, notificar presumptes infraccions. I els correctius, que ara després els desenvolupo una mica, el tema diu sancionar amb advertència o apercebiment, diu les dues coses, són dues coses diferents, ja veureu, ordenar que s'atenguin els drets, limitar tractaments i imposar una multa. Una multa administrativa també ho preveu. En concret, què es diu del règim sancionador? Que té una idea o una finalitat molt clara d'harmonització, perquè fins ara a la Unió Europea tots els estats tenien una llei de protecció de dades, però el règim sancionador era absolutament dispar. És a dir, aquí a Espanya, per exemple, es posaven multes de fins a 600.000 euros, però hi havia estats que no tenien multes. No hi havia multes. Llavors, això la Unió Europea va dir, això no pot ser. No pot ser que una mateixa infracció en un espai comú i a més en tractaments transfronterers, clar, perquè al final les empreses el que faran és, el que han fet, i això ho ha escrit gent, és anar-se'n, implantar-se en paradisos de dates, diríem, paradisos, no paradisos fiscals, sinó paradisos on per molt malament que tractis les dades no passava res. També hi havia aquesta idea. Vale? Llavors això s'ha acabat. I preveu que poden ser responsables tant el responsable com l'encarregat, com aquests organismes de certificació. I aquí tenim, el reglament preveu una llista d'infraccions que des del punt de vista dels que estem acostumats a treballar el tema sancionador, veiem que té un problema de tipicitat. Perquè allò que et diuen sempre de que els tipus infractors han de ser precisos, concrets, que no hi hagi allò descripcions genèriques, el reglament no ho compleix de cap manera. Perquè, per exemple, hi ha un tipus que diu que et poden sancionar per fins a 20 milions d'euros si vulneres el previst als articles del 12 al 23. Les previsions, els tipus, són així, són d'aquest estil. I tu te'n vas als articles del 12 al 23, són articles que ocupen, no sé, igual 15 pàgines. I clar, o sigui, si faig alguna cosa en contra d'aquestes 15 pàgines, encara que sigui allò a l'incís que està al mig de no sé què, ja he comès una infracció. Això no lliga bé amb el que és el principi de tipicitat. I per això la nova LOPD el que ha fet és intentar, a partir d'aquest catàleg tan ampli, doncs, concretar una mica més. Què diu el reglament sobre les multes? I aquí concretament parla l'article 83 de les multes. Diu que han de ser efectives, proporcionades i dissuasives. Quan veig això de dissuasiva sempre penso, i perdoneu, no puc resistir de dir-ho, de la funció preventiva de la potestat d'inspecció i sanció. No dic que tingui altres finalitats, però la finalitat preventiva, és a dir, el que s'aconsegueix exercint la potestat sancionadora en el sentit de prevenir noves vulneracions, és evident. I més en l'àmbit de l'administració pública, si seguim com estem ara, que no hi ha multa, que és una de les coses que veurem com acaba. Perquè, de moment, el que diu el reglament és que cada estat decidirà si es pot posar multes a les administracions públiques. De moment, el sistema que tenim a la LOPD és que no hi ha multes a les administracions. I el redactat que té el projecte actualment al Congrés és de que no hi hagi multes. Però s'està discutint, no tothom hi està d'acord. I em direu, bueno, però això que vagi d'una butxaca a una altra, bueno, hi ha molts àmbits normatius sectorials que preveuen la imposició de multes
a qualsevol entitat, sigui pública o privada. Perquè un hospital privat que fa una cosa malament en protecció de dades s'ha d'emportar una multa espectacular i, en canvi, un hospital públic que ho faci encara pitjor no s'ha d'emportar cap multa. No dic que estigui ni a favor d'una cosa ni d'una altra, sinó simplement transmetre-vos que és un tema que es pot debatre. Diu que, a més de les multes que es puguin imposar, multes econòmiques, sancions econòmiques, es poden imposar mesures correctives. Les multes preveu aquestes quantitats, fins a 10 o 20 milions. Fa com dues escales, que no és que digui clarament lleus i greus, ja sabeu que aquí el nostre ordenament ens obliga que hi hagi lleus, greus i molt greus. Una altra cosa que aquí no... No, hi ha dos franges, dos escales. I preveu això, fins a 10 milions o fins a 20 milions. O, per a les grans companyies, que puguis arribar fins al 2 o el 4% del volum de negoci anual total. Això és per evitar el que es coneixen com a infraccions rentables, que una empresa, com per exemple Facebook, que la sancionis amb 600.000 euros per tractar dades de milions de persones, doncs això no li fa res, no té cap... Aquesta funció dissuasòria o dissuasiva que diu el reglament és evident que no la tindria. ¿Vale? Quan parlem de la proporcionalitat, dius diversos criteris a tenir en compte que incentiva molt aquesta idea de si tens ben implementats, si has fet les avaluacions d'impacte, tens polítiques de privacitat, etc. Tot això com per tenir-ho en compte. Hi ha un document del grup de treball que parla dels criteris a seguir en la imposició de multes. I anem acabant, reclamació judicial. Un altre dret que té qualsevol persona és poder fer un recurs contra qualsevol decisió d'una autoritat, perquè no estàs d'acord, tant si ets responsable i no estàs d'acord amb la sanció o declaració o la prohibició de tractament que t'han imposat, o si ets interessat i no estàs d'acord amb un eventual arxiu decidit per una autoritat de control. ¿Vale? O si no es dona curs a la seva reclamació, etc. I també es podria plantejar un recurs judicial directament contra el responsable. Hi ha gent que se'n va al jutjat directament per vulneració del seu dret a si és una empresa privada, doncs al via civil i ja està. I són coses que es fan, tot i que el normal és anar a l'autoritat de control, igual que quan demanes accés a informació pública, el normal és anar a la GAIP, no? I tot i que la gent podria anar directament al jutjat o fer recursos administratius, però si tens una autoritat que faci això, doncs el normal és fer-la servir. I per últim, el tema de la indemnització, que tampoc no és cap novetat, ja estava prevista a la LOPD, article 19, si a conseqüència d'un tractament es causen danys, siguin materials o immaterials, per una vulneració del reglament, doncs el responsable ha de respondre, en principi davant d'aquell interessat, també hi ha uns casos en què pot intervenir l'encarregat, i aquí el sistema a seguir és si és a l'àmbit d'administració pública, doncs seria un cas de responsabilitat patrimonial, ja sabeu que s'ha de fer una reclamació davant l'administració. Hi ha casos que s'han tramitat per gent que es queixa de que amb el tractament il·lícit de les seves dades se li ha ocasionat un perjudici, uns danys morals perquè s'ha publicat a internet, no sé què, no sé quantos. Són coses que nosaltres això no ho atenem, això ha de ser cada entitat, cada responsable que hauria de tramitar el seu procediment de responsabilitat si és en l'àmbit sector públic, si és en sector privat, doncs via civil. Vale? I amb això ja hem acabat i ara quedo a la vostra disposició per qualsevol pregunta. Hi ha micro, oi? Per si la gent vol... Espero no haver-vos cansat molt amb el tema de protecció de dades, que no és un tema, ja us he avisat al principi. Hola, bon dia. Soc Eila Vila, de la Direcció General d'Atenció Ciutadana. Nosaltres tenim una plataforma corporativa per generar formularis HTML. Aquests formularis els utilitzen els diferents departaments doncs, perquè la gent s'inscrigui a jornades i a formacions o per fer petites enquestes. Aquestes dades es recullen en un fitxer que ara té ja se'n fa un tractament, no? Té una clàusula de protecció de dades, però no es demana el consentiment. O sigui, en aquests formularis, no? L'eina no està preparada per demanar un consentiment
implícit per al tractament d'aquestes dades per finalitats, doncs això, no? de comunicar-los que es farà el curs o del lloc de la jornada o el que sigui. Llavors, la meva pregunta és si caldria aquest consentiment per aquesta finalitat i després aquestes dades que tenim en aquesta base de dades corporativa, que a més moltes vegades s'extreuen i cada unitat de negoci també té una còpia doncs, a la seva unitat de xarxa, què se n'ha de fer? S'han d'eliminar? Les eliminem nosaltres a la plataforma corporativa i la unitat de negoci en farà l'ús que consideri durant el temps que consideri? Perdona, em deies que el formulari fa servir per apuntar-se a una jornada concreta? O... Sí, bueno, hi ha finalitats diverses, però la majoria sí. Són si una activitats... persona s'apunta a una jornada concreta, encara que no marqui una casella que digui que consenteixo que es tractin per aquesta finalitat d'aquesta jornada, perquè surti a la llista, després, etc., sí que hi ha un consentiment implícit, perquè en el moment en què t'apuntes, ja és evident que s'infereix d'aquí. Altra cosa és, si tu vols conservar aquestes dades d'algú que et demana venir un dia a una jornada, si la vols conservar per informar d'altres jornades. Entenc que això sí que t'haurien de consentir, perquè el fet de que una persona et demani anar a una jornada no t'està consentint implícitament que l'informis sobre altres jornades. No? Llavors, el que entenc que es podria fer és posar una casella no premarcada, sinó que marqui la persona amb acció positiva dient que consenteix que les dades es concebin per a rebre informació d'altres jornades del mateix estil. Vale. Clar, un cop passada la jornada entenc que sí. La meva pregunta, bueno, Montserrat Segalés, del Departament de Salut. El tema del delegat de protecció de dades, sí. Que has dit que es podia compartir, bueno, has dit un ajuntament ho pot compartir amb el Consell Comarcal, o sigui, a nivell de la Generalitat, el plantejament que s'està fent, perquè crec que és un tema complicat, o sigui, sembla senzill, però és el més complicat potser. En quin punt està això? No? Jo sé poc sobre això. Perquè a més és un tema que nosaltres com a autoritat de control tampoc no podem dir com s'ha de fer, és un tema organitzatiu que cada responsable ha de decidir. Si em consta, perquè el divendres de fet hi ha una jornada aquí que ha organitzat Governació amb el sector institucional, que comparteixo taula amb un company, el Claudi Obert, que està posat amb el tema i que... Però també sé que bueno, hi ha unes certes limitacions per en el moment en què estem vivint de sobrepresa de decisions no, organitzatius que afecten a l'administració de la Generalitat. Llavors tampoc no puc, vull dir, desconec perquè no és el meu àmbit i no sé si el divendres sabré alguna cosa més pel fet d'estar en aquesta taula. Perquè l'altra pregunta també era, el delegat de protecció, Generalitat és un únic NIF, però sí. Pots interpretar que els departaments tenen el seu propi delegat de prevenció? Jo entenc que tenint en compte el nivell de tractaments que fa l'administració de la Generalitat no seria possible que hi hagués un sol delegat per tota l'administració de la Generalitat. És a dir, no podria fer la feina que ha de fer. Altra cosa és que es prevegi a nivell d'un departament, inclús que doni suport al que són organismes autònoms o empreses públiques vinculades, això ja no... Però és que clar, depèn, perquè hi ha molta diversitat. Pot haver-hi l'Institut Català de Salut, per exemple, no? Que ja hauria de tenir el seu delegat, entenc, per l'entitat que té. O sigui que depèn molt de cada volum. Sí, hola, bon dia, Carles. Una pregunta. Hola. Àmbit de serveis penitenciaris. Uh-huh. Nosaltres... maneguem dades dels interns preventius i penats que tenim complint les presons. Llavors, aquestes dades tinc entès que bueno, heu demanat a l'agència que les hem de suprimir o blocar. Vull dir, és un tema que... Penso que ens heu de donar una solució perquè quan una persona torni, si torna... Home, no. Hem de,
Heu fet la funció de rehabilitació, no? Normalment, a veure, un 30% torna. Ja, per tant, hem de poder, l'administració ha de poder tenir les eines per saber si aquesta persona ja ha estat, si s'han fet determinats programes d'intervenció, si és un reincident, si no, perquè és per la seguretat pública. Vull dir, hem de treballar per a la seguretat pública. Ara també s'està parlant amb altres països de poder compartir dades sobre persones que han estat o no en presó. Llavors, no sé, vull saber què n'opines d'aquest tema. A veure, el tema que hem resolt és una tutela de drets d'una persona que havia estat intern fa molts anys a un centre penitenciari i va demanar la supressió, va demanar la cancel·lació de les seves dades, la cancel·lació, perquè la resposta que se li va donar, bueno, diríem que es podia entendre de diferents maneres, perquè se li deia, sí, te les cancel·lo, però les conservo, i això a la gent li costa d'entendre. I és el tema del bloqueig, que el fet de cancel·lar no vol dir suprimir automàticament. Però sí que vol dir suprimir un cop ja has fet tots els tractaments necessaris que justificaven la seva recollida. Llavors, nosaltres en puritat en aquesta resolució el que venim a dir és, Departament de Justícia, no ens heu acreditat que hi hagi una necessitat de mantenir el tractament de conservar aquestes dades, expedient personal d'una persona que va estar a la presó durant un temps, fa molts anys, i que en principi ja no... És a dir, guardar les coses per si algun dia... És com les oposicions, no? Jo, si algú participa en una oposició i em dona el currículum per aquella oposició, dir, me'l guardo per si torna a haver una altra oposició i així, si torna a participar, saber que ja ha participat, això és un tractament excessiu de dades que no està justificat. No dic que no pugui haver algun cas, no dic, no dic, però amb caràcter general, aquesta idea de ho guardem per si va en contra la norma de protecció de dades. Insisteixo, que no vol dir que no hi hagi casos en què estigui justificat, i més en l'àmbit públic, en el sector públic, fixeu-vos les mencions que he fet contínuament al tema de finalitat d'arxiu en interès públic, que això està pensant de tractaments que es fan en el sector públic, no en el sector privat. Però no tot s'ha de conservar al sector públic. Jo sóc membre de la CNAR, la Comissió Nacional d'Accés, Revelació i Tria Documental, i no tot és conservació permanent, ni molt menys. És la mínima part, conservació permanent. Hi ha molta cosa que es destrueix. Hi ha molta informació que es destrueix quan no té un valor històric. Però llavors, quin és el criteri? Què s'ha de conservar? Què es pot conservar? Hi ha d'haver un criteri. El criteri l'heu de donar vosaltres. És a dir, cada responsable... en base a els usos, les finalitats que persegueix, etc. Fixa't, és el que haurà d'informar, no?, a les persones quan recull les seves dades sobre el termini de conservació o els criteris que s'aplicaran. I insisteixo que hi ha aquesta obligació legal, la llei d'arxius, d'avaluar la documentació i fixar uns criteris de conservació. A nosaltres moltes vegades ens ha vingut gent demanant la cancel·lació de les seves dades i li hem dit que no, perquè hi ha una taula d'accés i avaluació documental que diu que allò s'ha de conservar durant 6 anys i no havien passat, i en base a aquest argument ja hem dit que es denegava. Perquè un dels supòsits que permet denegar la cancel·lació avui en dia és que hi hagi una obligació legal de conservar les dades. Per tant, tu fixa't que... I avui en dia, la situació actual que tenim al reglament, i una mica això s'apuntava en la resolució, pas que no era el cas, però quan una administració considera, avui en dia, el reglament de la llei ho diu clarament, quan una administració considera que ha de conservar les dades amb les dades no dissociades, és a dir, amb la identificació de les persones, perquè tu pots tenir una obligació de conservar els documents, però dissociar les dades. Quan una administració considera que és necessari, i és el teu cas que em deies, no? És que hem de saber si aquesta persona, llavors no et serveix res tenir-ho dissociat, hauries de tenir-ho identificat. El que t'exigeix la normativa avui en dia és que demanis expressament una autorització a l'autoritat de control, fixa't, cosa que mai no ha fet ningú, amb els anys que jo porto 10 anys ja a l'autoritat, mai he vist ningú
M'ho han dit moltes vegades de boquilla. Però tramitar la petició que diu la llei, que és si realment està present aquesta necessitat que em dius per unes... pel tema que sigui, i consideres que més enllà de la finalitat inicial necessites mantenir aquesta informació tal i qual, demana autorització perquè valorem i donem l'autorització des de l'autoritat de control. D'acord, o es podria proposar doncs, la destrucció passats 50 anys. Clar, jo aquí d'entrada, així a bote pronto, dir si... És una opció, és a dir, el tema... A veure, expedients penitenciaris estan parlant d'un volum molt important. Jo ara no sé de memòria si ho teniu avaluat o no, però jo diria que aquest tema vam mirar i crec que no vam veure que estigués avaluat. Crec que és un tema molt rellevant, són una sèrie documental que deu ocupar quilòmetres, perquè cada vegada que algú ens demana accés al d'allò ens diu és que té no sé quants tomos, que ocupa 10.000 folis, perquè clar, un expedient penitenciari d'algú que ha estat a la presó uns quants anys... alimenta l'expedient que no vegis. Llavors, crec que és important que tingueu la taula aquesta aprovada. Val? D'acord. Se m'ha comptat a mi. Hola, jo sóc Juliana de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Primer, moltes gràcies, Carles, per les teves explicacions. La veritat és que a vosaltres per aguantar. Molt i molt per aprendre. Jo tinc moltíssims interrogants, molts. De fet, et demano permís, per després m'acostaré i te'n plantejaré un parell de molt concrets. Cap problema. A més, tinc moltes cares conegudes que tinc ganes que vingueu a saludar-me ara quan acabi. Així ho farem. Jo l'únic que voldria compartir així en veu alta és una reflexió que al llarg de la teva exposició m'ha anat apareixent i ara amb les preguntes encara més. I és la dificilíssima tensió que en aquests moments es planteja entre tot el que és la protecció de dades i la llei de transparència. Penso que aquí teniu molta feina a fer, els dos òrgans de control, la GAIP i vosaltres, per resoldre molts problemes. Perquè jo realment ara pensava, no?, si es poden acabar fent fins i tot autèntiques barbaritats, no?, que per intentar protegir el tema de les dades acabem destruint o anonimitzant o pseudonimitzant una sèrie d'informació. Jo inclús estic pensant ara en l'àmbit dels recursos humans, en l'àmbit de les persones que treballen en una organització. Ja n'imposo en el dels clients, que em sembla, de la clientela, que em sembla encara molt més complexa, però que després, per dret d'accés, per transparència, ens veiem obligats a vegades a donar dades que probablement hauríem d'haver destruït, hauríem d'haver anonimitzat, les haurem de donar, a més, de molts anys més enrere, fins i tot de l'entrada en vigor de la llei. No? Vull dir que jo penso que aquí hi ha una tensió molt i molt complexa i que algú haurà de començar a donar pautes molt clares, perquè així és com s'està intentant professionalitzar la figura de la persona que haurà de resoldre els temes de protecció de dades amb aquesta figura del delegat, a la part de transparència no ho tenim gens professionalitzat i tenim en el front office gent responent, abans ho deies molt clar, no? Algú demana dret d'accés per les dades personals i el que entén, bonament entén que se li està demanant, però és que no ho tenim professionalitzat tampoc l'àmbit de transparència. Vull dir que jo penso que aquí teniu... Hi ha tema. Hi ha molt tema. I tema amb un no escrit, que penso que, que ens posa realment en difícils decisions, des d'un punt de vista empresarial. Tu ho has dit, home, aquí la màxima autoritat en tema de transparència és la GAIP, que quan entra en conflicte amb la protecció de dades hi ha un informe de la PDeCAT, i, bueno, ho dic, ja m'ho poses a huevo, que es diu per... una cosa que sempre es diu de la protecció de dades, que som un impediment per la transparència, Agata, corregeix-me si dic alguna cosa que no és certa, no sé quants informes es porten fets en casos de reclamacions de la GAIP que ha donat lloc a un informe de la PDeCAT, n'hi ha molts, i algú podria pensar, segur que moltes vegades la PDeCAT diu això no s'ha de donar i la GAIP diu que sí s'ha de donar. Doncs amb tots aquests casos que ja portem, només hi ha hagut dos casos, que jo sàpiga, de divergència, i els dos casos no us penseu que són dos casos en què la PDeCAT ha procurat ser més protectora del dret que la GAIP, sinó que estem empatats. És a dir, fixeu-vos l'equilibri que hi ha, en quant a... perquè al cap i a la fi els dos defensem drets. I quan nosaltres defensem el dret a la protecció de dades, defensem el dret també a l'accés a la informació i la transparència. I ells el mateix, ells estan farts d'aplicar el límit de dades personals en les seves resolucions com a
Pues això, perquè al cap i a la fi, jo, i ja per acabar amb el tema, ja que dius ens heu de donar, home, estan aquí a l'escola, torno a dir, l'escola acaba de fer el seu primer MOOC, aquests cursos massius, que de fet ha obert a... M'ho he apuntat. Mil i pico, pues molt bé. Pues allà, mira, quan acabis el curs, que són 18 vídeos, m'escrius un correu o em truques i em dius què t'ha semblat, si he donat prou exemples i he estat prou il·lustratiu, perquè la idea, quan em van demanar fer això, era aquesta, de dir, hòstia, la gent no té clar, té molts interrogants, i vaig intentar dir, bueno, ser el màxim de clar, i clar, evidentment no pots resoldre tots els casos que es poden plantejar, no? Però sí el màxim de casos, o sigui que... Sí, sí. Ja em diràs, Estava d'acord, que moltes vegades no hi ha discrepància entre vosaltres dos, però és que ens podem trobar que amb un excés de zel, intentant complir la llei de protecció de dades, ens direu, no, això per dret d'accés es pot donar, no vulnera la llei de protecció de dades i l'haurem destruït, la informació. No sé si m'explico, que potser haurem fet tard, saps? Ja. Quan es dieu que ho hem de facilitar. Clar, que pugui passar aquestes coses és inevitable, però en teoria has de destruir quan toca destruir, has de donar quan toca donar i quan no toca donar. Ens passen casos de tot, gent que es passa de frenada amb la transparència i publica al portal coses que mai no hauria de publicar, o que casos de gent que amb l'excusa de la protecció de dades no dona res ni vamos, allò, en cas de dubte jo no dono mai. Home, no. Són... Hola, bon dia. Repren una mica la pregunta de serveis penitenciaris. Jo he entès que el dret de cancel·lació amb el reglament europeu passa a ser dret de supressió. Efectivament. Però m'ha semblat entendre també que el projecte de LOPD... Sí. Parla de bloqueig. Sí. Jo entenc que... Però és un projecte, És un projecte. Clar, vull dir, jo he parlat de projecte perquè sapigueu com està el tema, però jo no he volgut incidir massa en el bloqueig perquè és com un bolet. És a dir, si tu mires el reglament, no es parla en cap moment de bloqueig. Llavors... No, t'ho pregunto perquè entenc que si el reglament parla de supressió, passaria per sobre, fins i tot encara que el projecte finalment fos llei i parles de bloqueig, entenc, no? Si entens que la supressió implica destrucció, sí. Per això, que no acabo d'entendre com casa això. Jo crec que ja ha quedat clar el meu dubte sobre això. De fet, un company ahir m'acabava de preparar la pantalla i em posava el bloqueig i jo i la nit a casa ho vaig treure. Dic, no, és que jo no ho veig gens clar, perquè això ja no és cancel·lació, és supressió. I supressió, de fet, la LOPD quan parlava de cancel·lació deia i després la supressió, després del bloqueig venia la supressió, entesa com que ja destrueixes la informació. Veurem com acaba. Jo em sap greu no poder-vos dir en aquest punt més clar. Perquè una supressió es podia entendre una pseudominització? És a dir, en el cas dels centres de serveis penitenciaris... No. Si tu pseudonimitzes, el reglament segueix sent aplicable. El reglament ja no és aplicable quan tu anonimitzes, quan dissocies, quan fas que aquella informació que tens de persones nascudes a no sé on i que han estat a la presó i han estat tants anys i tal, però que no guardes cap codi, no hi ha cap manera d'arribar a saber... De recuperar un altre cop la identitat. Això sí que llavors ja no... Aquí, escolta'm, si voleu guardar-ho, mira, els de protecció de dades mai direm res. Val? Qui us diran són els arxivers de per què guardeu tants anys els documents, que no us penseu que el cost... només és si es guarda en paper. Un arxiver molt posat amb el tema em deia, la gent es pensa que ara, com que ho tindrem tot electrònic, el cost de guardar informació electrònic és molt important, també. No només amb els servidors, l'espai que ocupa, etc., sinó guardar-ho en condicions adequades. Perquè si tu guardes una cosa, l'has de guardar en condicions de seguretat adequades. I fer còpies de seguretat, etcètera, etcètera. Tot això té un cost. Hi havia alguna mà més? Sí. Quin és el nivell d'aplicació de la normativa de protecció de dades amb els registres públics especials? Per exemple, el registre de la propietat. Per exemple, el registre d'associacions, perquè el registre d'associacions incorpora moltes associacions, té una obligació de publicitat, i en aquestes associacions hi ha dades personals, no? Hi ha una relació de junta directiva, etc. A veure, aquí no hi ha... No tenim com la llei de contractes que allò dels diferents nivells d'intensitat d'aplicació de la llei, aquí el reglament s'aplica tot,
a tothom, però tenint en compte, evidentment, si són categories especials, doncs ho has de tenir en compte. Però si la pregunta és s'aplica o no s'aplica el reglament, doncs si hi ha dades personals, sí, evidentment. Això vol dir que no es pot publicar dades que consten en aquest registre? Home, depèn del que, de la publicitat que hagi previst aquest registre. Depèn. Perquè hi ha registres, per exemple, si ho equiparem amb el portal de transparència, no? Com a registre que, on es publiquen totes les subvencions donades, doncs allò hi ha una llei, la llei de transparència, que habilita publicar aquesta informació. La gent es pensa que un registre públic vol dir que és públic obert a tothom, i això és un error. I l'error, l'evidència d'aquest error la tenim, la vam tenir fa uns anys amb el registre de la propietat. El registre de la propietat és un registre públic, entès com que dona fe del que allà hi ha, però no vol dir que estigui obert al públic. El registre de propietat està regulat per la llei hipotecària, que diu quines són les condicions d'accés, i diu que per accedir-hi has de tenir un interès legítim. Per tant, tu pots posar el registre públic en obert a internet? No, perquè si la llei està dient que has d'acreditar un interès legítim, és impossible, no?, que tothom tingui aquest interès legítim. Llavors, tot dependrà, és a dir, si em parles de... Hi ha registres que la regulació, la llei que regula aquell registre, diu que allò s'ha de publicar. S'ha de publicar en obert per a tothom. Vale? Pues tens una llei que ha considerat que és necessari que tothom que pugui, que vulgui consultar pot saber això. Però hi ha molts altres registres que tenen regulació pròpia que només preveuen que hi entraran els ajuntaments o determinades entitats o algú que acrediti un interès legítim. Que avui en dia, si no tenim una regulació específica d'aquest registre, el que hem de fer és aplicar la llei de transparència. La llei de transparència ens diu si algú demana accés a un a qualsevol informació que té l'administració, si allò té un règim especial, un règim específic que reguli l'accés, s'aplica aquest règim especial. Si no n'hi ha, doncs apliquem la llei de transparència. I si algú demana saber les dades que hi ha en el registre d'associacions, no sé què, doncs si el que són dades de persones vinculades a organització, funcionament i tal i qual, doncs segurament regla general les donaré. Dades de persones que només són de contacte en el sentit de representants d'una associació i no hi ha ni el NIF ni res més, doncs segurament fent la ponderació també ho acabaré donant, aplicant el 24-2 i tenint en compte que no hi ha una intromissió en la vida privada de la persona. Ara, si hi ha altres dades, doncs llavors potser la ponderació, el resultat és un altre. Sí, sí, sí. Un membre directiu em diu vull que desaparegui el meu nom del registre. Jo em puc defensar que és un registre públic i no puc matar la teva informació? Sí. Per la finalitat del registre és necessari conservar, perquè aquell registre el que dona és publicitat de les persones que estan inscrites o que ocupen uns càrrecs o el que sigui, i encara segueix ocupant aquell càrrec, aquella persona no pot demanar la supressió. Cosa diferent és que aquella persona digui jo m'hi oposo en base a una situació personal, concreta, diferent de la resta, el cas que us he dit abans, el tema de portal de transparència. Però si una persona compleix els requisits, les condicions per estar inscrit, perquè són els que dona la llei, no pot demanar que suprimeixis la seva informació d'allà. No, jo em referia als que ja no estan en actiu, les juntes directives anteriors, que però vale, per diu? Temes històrics s'han de mantenir allà, no? Bueno, això, dic el mateix que li dic a la companya d'expedients penitenciaris. Hauríeu d'avaluar aquesta informació, aquesta documentació, que quan parlem d'avaluar no només parlem del paper. De fet, avui en dia hauríem de deixar de parlar del paper o pensar del paper, no? Hauríem de pensar en dades automatitzades i hauríem de pensar si realment això té un valor, té una necessitat de conservació, uns anys... Ja us dic que hi ha molts casos de gent que ens ha demanat vull que es cancel·lin les meves dades d'un expedient que em veu tramitar fa 3 anys i li hem dit no, perquè hi ha una obligació imposada per la llei d'arxius en forma de taula d'accés aprovada que diu que s'ha de conservar 5 anys o 6 o els que sigui. No hi ha més mans, sí? Bueno, a
Abans de res, felicitats, una exposició magnífica. Soc Eduard Morales, de l'Institut d'Assistència Sanitària. Nosaltres hem rebut diverses peticions de cancel·lació i oposició d'antecedents mèdics. Per exemple, gent que en el passat va tenir una depressió, ha aprovat unes oposicions o entra a interior a la Generalitat i es demana un certificat mèdic. Es va al centre d'atenció primària i moltes vegades el metge doncs, té moltes reticències perquè clar, ha de fer un certificat sense valorar aquella persona i en base als antecedents doncs, té dubtes i a vegades doncs, s'hi nega o posa problemes. A nosaltres se'ns ha fet la petició, jo com a assessor jurídic informo sempre favorablement però la resposta és no. A la possibilitat que tu apuntes, home, es podria bloquejar aquesta informació que no destruir i entenc que seria una solució magnífica perquè aquelles persones que tenen greus reticències perquè bueno, uns antecedents de depressió doncs, poden considerar doncs, que els hi crea dubtes, amb el bloqueig estarien disponibles i volia saber doncs, quina és la teva opinió i què en pensaries. En realitat, si intentem... Bueno, i gràcies pel teu agraïment primer. En realitat, si podem deixar de parlar de bloqueig, si podem parlar de limitació de tractament o podem parlar de dret d'oposició. Ens ha passat moltes vegades a gent que diu jo vaig tenir un antecedent, un tema psiquiàtric o el que sigui, sé que hi ha una obligació de conservació perquè la llei de salut diu uns terminis que s'han de conservar i si la persona segueix encara en tractament o en atenció o no han passat els terminis de 15 anys o 5 anys en funció del tipus d'informació, doncs s'ha de conservar. Però hi ha molta gent que diu jo només vull que això hi accedeixi al meu metge. No totes les persones d'un hospital o inclús si es puja a la història clínica compartida doncs qualsevol d'inclús altres hospitals. Llavors, aquesta capacitat, aquest poder de control que jo us deia de cada tenir la persona ha de permetre això. És a dir, si una persona realment té un antecedent psicològic que pot comportar que si tu et demana un certificat estaràs certificant una cosa que no és exacta perquè no s'ajusta a la realitat, home, això ho hem d'evitar. És a dir, qui faci el certificat, que és el metge, entenc, d'aquesta persona, ha de poder tenir accés a aquella informació, a no ser que em diguis que és un trastorn absolutament superat, que han passat molts anys i, per tant, ja s'hauria de suprimir. Però pot haver el cas en què diguis no, això no s'ha de suprimir, ha de conservar-se per a casos com aquest que dius tu, però hem de restringir al mínim els accessos, els perfils que hi poden accedir. Vam tenir un cas d'una persona que havien passat molts anys que demanava suprimir les dades sobre un tema psiquiàtric. Nosaltres ens vam deixar guiar pel criteri mèdic. La persona se'n va anar al TCJ. Nosaltres vam dir que no es podia cancel·lar perquè era necessari per prestar l'assistència i tal i qual. Se'n va anar al TCJ i el TCJ li va estimar. Va dir que s'havia de suprimir, que una persona no havia d'estar, diríem, doncs això, amb aquesta informació acompanyant-la durant tants anys. Però nosaltres ens guiem molt per criteri mèdic, perquè no som metges i... Ja està? Bueno, doncs moltíssimes gràcies, de veritat. I, si us plau, els que conec, veniu-me a dir hola. Vale. Gràcies.